de juny amb el següent ordre del dia. El punt número 1 és l'aprovació de l'acte anterior, la del 25 de maig. Si algun regidor o alguna regidora té alguna esmena o algun aclariment a fer respecte a l'acte, passem a votació. Vots a favor d'aprovar l'acte anterior 25 de maig? Queda aprovada, per tant. El punt número 2 és donar compte de les resolucions d'alcaldia, de la 133 a la 168. Queda assabentada la corporació. El punt número 3 és la modificació de crèdits, la 5 del 2017. La Comissió d'Hisenda de 22 de juny, amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordà informar-ho favorablement. Sí, com vam informar en la comissió informativa, la modalitat d'aquesta modificació de crèdit número 5 de l'anualitat és suplement de crèdit per a l'aplicació del superàvit pressupostari amb càrrec al romanent de tresoreria per a despeses generals, vist que part d'aquest superàvit s'ha de destinar a amortitzar deute públic. Les quantitats són les que tenen en pantalla, 605.550,63, que corresponen a 369.234,83 del BBVA i 236.315,80 del Santander. I en definitiva, per resumir-lo molt, s'han triat estos deutes, amortitzar aquests deutes, perquè són, diguem-ne, els que eren més onerosos per a les arques municipals, sobretot pels tipus d'interès. Si algun portaveu vol raonar el seu vot, Guillermo, Andrés? Bé, bona nit. Simplement voldria posar de manifest l'evolució del deute municipal, que ha passat de situar-se en el 75% l'any 2011 al 28% a 31 de desembre de 2016, i amb les amortitzacions que previsiblement aprovarem a continuació, el deute passarà a ser del 16%. Tot plegat, vull remarcar-ho gràcies a la gestió del company Sergi Ferrús i de Compromís al capdavant de l'àrea d'Hisenda i també al meritori treball del personal de l'àrea. Moltes gràcies. Vots a favor de la modificació de crèdit 5-2017? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda aprovat. El següent punt de l'ordre del dia és la modificació de crèdits, la 6 del 2017. La Comissió d'Hisenda, 22 de juny, amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordà informar favorablement. Si en aquest cas, com també vam informar les comissions, la modalitat d'esta modificació, la 6 de l'anualitat 2017, és crèdit extraordinari i suplement de crèdit, que està finançat amb romanent líquid de tresoreria per a despeses generals, en el cas de la número 2, que és el pavelló 33.799,12, i anul·lacions o baixes de crèdits d'altres aplicacions del pressupost vigent no compromeses, que són la 1, la 3 i la 4, que és la indemnització per la sentència del jutjat de 9.050,03, l'obra de l'espai cultural amb 112.520,41 i la rehabilitació de l'antiga banca Comès amb 111.592,25. La justificació d'aquesta modificació de crèdit també la tenen en la informació que es va repartir a les comissions informatives. Pel que fa a la sentència del jutjat, en aquest cas, aquest ajuntament, quan se fan les assegurances per a incidències, quan hi ha alguna incidència en algun percance en una agafada per bou o el que siga, es fa un segur. En aquest cas, l'assegurança en aquella ocasió era el que marcava la llei, el màxim, que eren 18.000 euros, i quan se passa la despesa d'aixòs de 8.000 euros, l'Ajuntament marca la llei que la diferència entre el que està assegurat i el que se'n va per damunt tenia que córrer a càrrec del usuari o a càrrec de l'empresa que presta el servei. En aquest cas, el jutjat no ho ha considerat així. Tot el que ho supera l'Ajuntament interpreta que ha de fer-se càrrec, com he comentat,
o l'usuari o el prestador del servei, segons la llei. A pesar d'això, i sorprenentment, el jutge no ho interpreta així, i cita textualment, diu que és evident que encara que s'hagi suprimit aquest esment, o sigui, hi havia una llei que marcava que en cas d'insuficiència de l'assegurança contractada respon l'organitzador o promotor del festeig, aquest esment estava anul·lat per la llei, doncs diu el jutge que és evident que encara que s'hagi suprimit aquest esment, l'Ajuntament segueix sent responsable de les conseqüències danyoses que es produïsquen com a conseqüència de l'organització d'un festeig taurí. Tal qual, no n'hi ha més raonament que este, que és evident que encara que s'hagi eliminat aquest esment, s'ha de fer càrrec l'Ajuntament. Estem obligats a fer aquesta modificació de crèdit perquè ens donen 10 dies per a pagar els 9.000 euros que sentència el jutge. De totes maneres, estem intentant veure si es pot fer algun recurs al voltant del tema este. Pel que fa al pavelló, s'amplia esta partida amb la quantia corresponent a modificació del contracte que es va aprovar en ple el 29 de juny del 2016. Dita quantia no s'havia inclòs en les certificacions d'obra, ja que per a estar certificat s'hauria d'haver modificat el projecte inicial per part de l'equip redactor del mateix, cosa que no va fer. I pel que fa a l'espai cultural i a la banca comès, estaven pressupostades al capítol 7, ho passem al 6, per tal com estan subvencionades per la Diputació, i en un principi havia d'executar-les a aquesta institució, però s'ha acordat, per agilitzar el tema, l'execució directa per part de l'Ajuntament. Per això s'ha de passar del capítol 7 al 6. De totes maneres, els diners segueixen estant subvencionats per la Diputació. Si algun portaveu vol fer una intervenció, David. Bé, bona nit. La CUP ens abstindrem este punt, sent conscients que la nostra abstenció seria suficient per aprovar-lo. I respecte al pavelló, entenem els fets i errors que se'ns van explicar a les comissions informatives i que motiven la modificació corresponent pressupostària, però hi ha qüestions relatives a la gestió d'això que no veien de tot clares, ja que pensen que s'hauria pogut fer millor. No, en aquest sentit, respecte al pavelló, se'ns va dir al setembre del 2015 que assumiria la conselleria, el 2016 es va aprovar la modificació de contracte sense especificar més, tots assumint que ho pagaria la conselleria, i ara se'ns presenta la modificació i ho ha d'assumir l'Ajuntament. Per tot això, doncs, preferim optar per l'abstenció. Moltes gràcies, Guillermo. Andrés? Blai? Passem a votació, doncs. Vots a favor de la modificació de crèdit 6-2017? Vots en contra? Abstencions? Passem al següent punt de l'ordre del dia. És la modificació de l'ordenança reguladora de la taxa per prestació de serveis per utilització de les instal·lacions esportives municipals. Va ser dictaminat favorablement per la Comissió d'Hisenda del 22 de juny amb el vot de compromís i l'abstenció de la resta de grups. Sí, en aquest cas és actualitzar l'ordenança que marca l'ús de les instal·lacions esportives, com que ja està marcat l'ús del poliesportiu i del camp de futbol i de les pistes de bàsquet, com que hi ha una nova infraestructura, és posar també una taxa que regule l'ús d'aquestes instal·lacions, sobretot per a aquelles persones o entitats que no són residents ni són de Pedreguer, com són les entitats, clubs i particulars no residents, i particulars residents que no formen part d'associacions. Entitats, clubs i associacions locals i federacions i altres administracions que col·laboren amb la nostra estan exempts de qualsevol taxa. Si algun portaveu vol... Bé, després d'estudiar-ho, la CUP votarem en contra d'aquesta proposta de taxes i ho fem perquè creiem que cal replantejar-se el model esportiu que tenim a Pedreguer. Estem d'acord pel que fa a l'apartat de taxes per a clubs d'altres municipis, però no pel que fa a les taxes per a persones de Pedreguer que no formen part de cap club. De fet, per tindre una idea aproximada, hem preguntat a l'àrea econòmica els ingressos d'anys anteriors per ús del poliesportiu per part de particulars del poble i la resposta ha sigut que el 2014 0 euros, el 2015 0 euros, 2016 230 euros i el 2017 0 euros. Per això no li cabem veure el sentit d'aquestes taxes i creiem que el govern municipal hauria de replantejar la proposta facilitant l'ús de les instal·lacions i la pràctica esportiva a aquelles persones que no formen part de cap club. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Vots a favor de modificar l'ordenança reguladora de la taxa per prestació de serveis per utilitzar les instal·lacions esportives municipals? Vots en contra? Queda aprovada, per tant, aquesta modificació. El punt número 6. Són festes locals. Amb el vot favorable de compromís i l'abstenció de la resta de grups, es va dictaminar favorablement per la Comissió de Cultura 22 de juny la proposta de festes locals per a 2018.
el 17 de gener, dimecres, Sant Antoni, i el 3 de febrer, dissabte, Sant Blai. Si algun portaveu vol... Passem a votació. Vots a favor d'aprovar les festes locals de Pedreguer? El punt número 7, festes escolars. Festes escolars. Bé. Sí, bé, les festes escolars proposades són el 13 d'octubre, el divendres, el dijous 7 de desembre i el dilluns 30 d'abril, d'acord amb la proposta del Consell Escolar Municipal. Algun portaveu vol participar o fer esment? Passem a votació. Vots a favor de les festes escolars aprovades en Consell Escolar? Queda aprovada, per tant, per unanimitat les festes escolars de Pedreguer. El punt número 8. És la moció sobre la sentència del Tribunal Constitucional relativa a l'impost de plusvalua. Va ser dictaminat favorablement per la Comissió d'Hisenda 22 de juny amb el vot de compromís i l'abstenció de la resta de grups. Bé, passe a llegir ràpidament o tot lo ràpidament que pugui ser la moció. Bé, atès que per sentència del Tribunal Constitucional de data 16 de febrer de 2017 s'han declarat inconstitucionals i nuls els articles 4.1, 4.2a i 7.4 de la norma foral 16/1989 de 5 de juliol de l'impost sobre l'increment de valors dels terrenys de naturalesa urbana del territori històric de Guipúscoa, però únicament en la mesura que sotmeten a tributació situacions d'inexistència d'increments de valor. Atès que la sentència del Tribunal Constitucional conté un mandat al legislador perquè porti a terme les modificacions o adaptacions del règim legal de l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana per tal que supòsits d'inexistència d'increment de valor dels terrenys de naturalesa urbana deixen d'estar subjectes. Atès que, si bé el Tribunal Constitucional encara no s'ha pronunciat sobre la regulació de l'esmentat impost continguda al Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, pel qual s'aprova el text refós de la Llei d'Hisendes Locals, el text dels articles 107 i 110.4 d'aquesta llei és pràcticament idèntic al de les disposicions de la norma foral de Guipúscoa declarades inconstitucionals, raó per la qual podem preveure que el Tribunal Constitucional, quan s'hagi de pronunciar sobre els esmentats articles que regulen el que popularment es coneix com a pressupost sobre l'impost sobre la plusvàlua, ho farà en termes equivalents als de la sentència referida. Atès que l'aplicació de la doctrina del Tribunal Constitucional podria comportar que les cases que els ajuntaments hagin de procedir a la devolució de quantitats liquidades en concepte de l'impost esmentat en relació a terrenys que no havien experimentat un increment de valor, com a conseqüència d'una regulació estatal incorrecta, els efectes negatius de la qual no s'han d'assumir en cap cas pels ens locals afectats. Per tot el exposat anteriorment, proposem la següent proposta d'acord. Primer, instar al Govern de l'Estat perquè presenti amb urgència un projecte de llei de modificació del text refós de la Llei d'Hisendes Locals, per la qual els supòsits d'inexistència d'increment de valor de sòl deixen d'estar subjectes a l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys de naturalesa urbana, i situa el marc jurídic d'aquest impost en els termes establerts a l'esmentada sentència del Tribunal Constitucional. Segon, instar el Govern de l'Estat a incloure en la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat per a 2017 una partida específica per a compensar els ajuntaments en cas que, per efecte d'una sentència del mateix Tribunal, del Tribunal Constitucional, hagin de procedir a la devolució i quantitats liquidades en concepte de l'impost aplicat en relació a terrenys de valor dels quals no hagi experimentat cap increment. Tercer, posar a disposició dels ciutadans assessorament en tot allò referent a la gestió i liquidació de l'impost sobre l'increment dels valors dels terrenys de la naturalesa urbana. Promoure, juntament amb les entitats municipalistes, un debat públic al voltant del finançament dels ens locals amb l'objectiu que esdevinguin unes administracions sostenibles econòmicament i puguen desenvolupar de forma eficient les competències que es pertoquen. I, finalment, notificar d'aquest acord al Govern de l'Estat, als diferents grups de les Corts Valencianes, del Congrés de Diputats i del Senat. Algun portaveu vol clonar el vot? Guillermo? Bona nit. Respecte a la plusvàlua, simplement fer unes reflexions. Nosaltres des del grup socialista anem a votar a favor d'esta moció
però simplement fer unes reflexions que, com tots sabeu, la plusvàlua al municipi de Pedreguer durant aquests últims anys ha sigut un impost molt sangrant degut a diversos motius, principalment als valors catastrals, i que, per sort, gràcies a la Comissió del Catastre, doncs, bueno, estem treballant per a reduir que aquesta plusvàlua siga tan elevada, al igual com la reducció d'aquest tipus. L'impost de la plusvàlua és un impost que resulta molt qüestionat, la seva legalitat, en el sentit de que està valorant uns terrenys simplement pel fet del pas del temps. Clar, entonces, ja estan eixint nombroses sentències. La primera d'aquestes, la qual estem debatint, sobre els terrenys que s'han venut a un valor inferior i tal, que això pot i va repercutir sobre els ingressos, sobre la devolució d'ingressos de l'Ajuntament. Per tant, estem d'acord en les propostes d'acord que demana aquesta moció. Simplement fer una puntualització en el punt tercer, que insta a posar a disposició dels ciutadans assessorament en tot allò referent a la gestió i liquidació de l'impost sobre la plusvàlua. No sabem, ha quedat un poc en l'aire qui té que prestar aquest assessorament, perquè entenem que l'administració més pròxima possiblement sigui l'Ajuntament qui tinga que assessorar els veïns i explicar als veïns en aquest cas. Per tant, penso que aquest tercer punt queda un poc ambigu, però que, bueno, la idea i la filosofia la compartim. I per últim, l'altra part és que no diu res en la moció, ja que entenem que estem parlant d'una legislació de tipus estatal i que un govern local pot fer, que aquesta plusvàlua, ja que s'ha declarat inconstitucional, o una part és inconstitucional, o n'hi ha sentències en contra, que aquesta plusvàlua deixarà d'aplicar-se a partir d'aquest moment. Penso que seria una decisió fantàstica, però entenem que no es pot fer perquè la norma és estatal i no podem anar contra la norma. Moltes gràcies. Andrés? Sí, bueno, espera. Després d'haver vist el contingut de la moció, sí que ens agradaria plantejar una certa esmena o millora, si es pot fer, en quant al punt tercer que ja ha mencionat pel portaveu del PSPB, en quant a que, clar, aquest punt es queda un poc no concretat, perquè la gestió, i assorant la gestió i liquidació, entenem que ja n'hi ha organismes que ho fan, tant consuma. Jo penso que es deuria d'instar a que l'Ajuntament en aquest punt informar als ciutadans dels passos que té que donar per a reclamar la devolució de la plusvàlua, si és el motiu de la moció, i que efectivament l'Ajuntament es comprometera a contestar en plaç les peticions que vinguin motivades, tornant els diners ingressats indegudament sense necessitat de que el ciutadà tingui que acudir a un procediment judicial. Per tant, aquesta és l'esmena que volem plantejar a aquesta moció, perquè entenem que si la iniciativa de l'equip de govern és que es declara que és il·legal aquesta liquidació que s'han fet, tal com diu el Tribunal Constitucional, el que hauria de potenciar l'Ajuntament, si realment té interès en defensar els interessos dels ciutadans, és ajudar a que la gent que efectivament està en cursa en aquest tipus de legalitat i de novetat pugui reclamar i l'Ajuntament, sense necessitat de pleitejar, li torni els diners ingressats indegudament. Aquesta seria l'esmena que presentem a la moció, i entenem que és el just i el lògic, perquè el de muntar una oficina d'assessorament i gestió de la liquidació no té massa sentit quan estem parlant d'una sentència que declara absolutament nules aquestes liquidacions concretes. Sí, bé, en principi la sentència que existeix ara mateix declara nules en el cas de Guipúscoa, no? En tot el cas general. Aleshores, el que demana la moció, en primer lloc, és que l'Estat presenti un projecte de llei que regula efectivament que doni compliment a aquesta sentència a nivell de l'Estat. Aleshores, el primer pas hauria de ser abans d'entrar a valorar el procediment a seguir en cas de retorn o retorn de la plusvàlua. I en segon lloc, i molt lligat a aquest aspecte, està l'aspecte que la moció el que demana és que l'Estat siga el que abone als ajuntaments la quantitat corresponent a l'impost de plusvàlua que s'ha cobrat
incorrectament, segons apareix per les sentències, per la sentència del cas de Guipúscoa, que s'ha cobrat a la ciutadania incorrectament en aquest sentit. Aleshores, pensem en principi que del que es tractaria seria de primer que el govern decidira quina és la mesura que va prendre al respecte si s'aprova una llei general per al Consell de l'Estat i si l'Estat està disposat a compensar aquesta quantitat dels ajuntaments i a partir d'ahí ja veure el procediment que s'hauria de seguir per a que la ciutadania pogués reclamar el seu, que se li retornaren els diners que corresponguin. Entenc que l'esmena que planteja jo no s'ha admetís. S'hauria de passar a votació, entenc. Això jo que no. Si en tot cas... Que haurien de votar l'esmena i després de batre el punt, si s'ha admetís o no s'ha admetís l'esmena. Exactament. Només afegir a el que ha comentat el portaveu del grup de govern és que l'assessorament primer no és tan concret com el que planteja l'esmena, sinó és un primer pas, com ha comentat ell, i que no ho posa molt expressament, però el que deia el portaveu del PSPB no posa expressament com és el procés, però s'entén, o es vol entendre que és, a part des de l'Ajuntament, doncs, si ve la gent a preguntar, se li assessora i se li informa de com, què és el que té que fer. De manera exactament la moció, l'esmena com seria per a passar la votació. Sí, no, el que passa amb altres és que el punt tercer indica que l'Ajuntament assessore els ciutadans que estiguin incursos en aquesta possible situació de nul·litat de les liquidacions presentades en quant als passos que té que seguir per a reclamar a l'Ajuntament la devolució d'aquests impostos i que l'Ajuntament, una volta que vagi a comprovar que efectivament la documentació que s'aporta està en curs en aquesta situació, doncs, sense necessitat que el ciutadà tingui que acudir a un procediment judicial, doncs se li reembolsen els diners que ha ingressat. Perquè, clar, si el ciutadà ve així i l'Ajuntament l'assessora, evidentment estarà assessorat per l'Ajuntament a l'hora de reclamar-li al propi Ajuntament. I el propi Ajuntament és una cosa que tindrà que controlar que efectivament la situació del ciutadà està dins dels paràmetres de que no hauria d'haver-se liquidat i ser plusvalua. Per tant, a veure, si l'assessorament que té aquest Ajuntament és perquè el ciutadà se'n vagi després a reclamar l'Ajuntament, l'Ajuntament li ho denegui i tenia que anar a un procediment judicial... Però el text concret com seria? Difícil, no sé. A veure, insistís, que és veritat que l'Ajuntament assessore els ciutadans que estiguin en el supòsit de liquidacions que de plusvalues en operacions de venda en el qual el valor de compra hagi sigut més elevat que el valor de venda i que en aquesta situació assessor dels passos que té a seguir, que té que seguir per a reclamar-li al propi Ajuntament la devolució de l'impost. Perquè clar, no entenc jo l'assessorament en altre sentit, perquè la plusvalua l'assessora perfectament suma. Si l'Ajuntament suma i li indica com té que liquidar la plusvalua i com té que fer. Per la qual cosa, l'Ajuntament en aquest cas, si la intenció és ressarcir el ciutadà de la situació que s'ha de generar, doncs que l'Ajuntament l'assessora en quins passos té que seguir per reclamar, quina documentació té que aportar. I que el propi Ajuntament, en aquest gabinet d'assessorament, valore aquesta documentació i si entenc que efectivament té la devolució, se li tornen els impostos. Perquè clar, no és coherent el que diu el portaveu de que no podem actuar perquè és una sentència que no s'ha dictat a nivell general, però després sí que li exigeix al govern que torni els diners que com sabem els diners que tenim que reclamar-li si no sabem molta gent va reclamar aquesta devolució o no tenim un assessorament o una idea de molta ciutadà va a reclamar aquesta devolució de plusvalua. La incoherència és d'ahir perquè per un costat no es vol assessorar el ciutadà en la forma de que se reembolse i per altre costat estan demanant-se al govern central que reembolse l'Ajuntament de quantitats que no sabem quins són. Per tant, el primer pas seria que l'Ajuntament tinguera una xifra de reclamacions admitides i el segon seria reclamar-li a qui fora, i si és al govern central, que es compensi en aquesta situació. Per tant, la incoherència està totalment clara. Insistís que això seria un segon pas, però... S'ha comentat? Sí, en primer lloc, comentar que del que es tracta no és d'instar a l'Estat ja que pague, sinó de com diu la moció és que instar el govern de l'Estat a incloure en la llei de pressupostos una partida específica per a compensar els ajuntaments en el cas que, per efecte d'una sentència del Tribunal Constitucional, si no n'hi ha sentència, se suposa que no seria per al pressupost de 2017, sinó que seria per al següent, hagin de procedir a la devolució de quantitats liquidades en concepte. Vull dir, els ajuntaments encara no sabem si hem de procedir a retornar aquestes quantitats. I tampoc sabem si l'Estat, que és el que la va errar en fer la llei,
va en reintegrar-nos a nosaltres la quantitat que correspon. Aleshores, creguem que el primer pas que s'hauria de fer és que l'Estat establira si efectivament les plusvàlues han de ser retornades. En el cas que s'hagin de retornar, que l'Estat abone als ajuntaments la quantitat en qüestió, i a partir d'aquest moment l'Ajuntament de Pedrer no tindrà cap problema en tornar la quantitat a tots els veïns i veïnes que ho sol·liciten sense cap tipus de problema. Però evidentment s'ha de seguir el procés. El que no es pot fer és que l'Ajuntament torni els diners i pagui el pato de la mala gestió del govern de l'Estat. Discrepem molt bé, perquè no és la mala gestió de l'Estat, és una sentència que tenen declara nules els articles de la llei de les entes locals que no permeteixen al ciutadà reclamar la devolució d'un impost que se li grava aparentament. I ha que recordar que la part de l'impost l'ingressa l'Ajuntament, per tant, l'Ajuntament l'ha ingressat. La situació és que no ho fa l'Estat, això. Hi ha una llei estatal que efectivament s'ha declarat inconstitucional i que els diners s'han ingressat per part de l'Ajuntament, i que evidentment l'Ajuntament, davant de la situació, el que devia fer, en lloc d'assessorar com liquidar, que això crec que s'hi va no necessitar assessorament, devia assessorar com pot vostè reclamar la devolució. I a més, l'Estat no té que dir que li tornen els diners als ciutadans. No sé si això ho tens altra costa. L'Estat no té que dir que li tornen. L'Estat el que està a la resolució de la sentència del tribunal, i els ciutadans fent ús de la sentència reclamarà la devolució. L'Estat no espera que li digui a vostè l'Ajuntament torna els diners. Això mai. No és el que demanem tampoc. En tot cas, votem l'esmena, si més o menys la tenen clara la resta de grups. Sí. Referent a l'esmena que proposa el Partit Popular, jo penso, o des del nostre punt de vista, simplement en el tercer punt dir que l'assessorament, l'Ajuntament posarà aquest assessorament o prestarà aquest, simplement posar l'Ajuntament, penso que en el nivell de profunditat que té aquesta qüestió, que no sabem encara com evolucionarà judicialment, si es tornarà o no es tornarà, el que sí que està clar que hi ha reclamacions, jo penso que posant l'Ajuntament, doncs, sí, en aquest sentit jo pensava que quedava clar que era l'Ajuntament el que posava a disposició dels ciutadans, però si has afegit l'Ajuntament, David. Sí, bàsicament que trobem que l'esmena que pretenem fer, que proposen fer, perdó, canvia en certa manera la moció, és a dir, la moció demana que pagui l'Estat, si ahir posem que pagui l'Ajuntament, doncs, sense entrar a qui ho ha de fer, no entrem en això, però pensem que igual seria més convenient presentar una moció en aquest sentit, que al pròxim plenari puguem veure-ho amb més deteniment, estudiar-ho millor. Perquè, si no, si diguem que no sabem quants diners són per a demanar-li l'Estat, però sí que ho sabem per a que ho pagui l'Ajuntament, doncs, amb el mateix argument, doncs, bueno, si no sabem els diners que li tenen que reclamar l'Estat, doncs, deixem-ho pel pròxim plenari, mirem quins diners hauria de pagar l'Ajuntament també en aquest cas, i no podem aprovar ara mateix que pagui l'Ajuntament sense, com vostè diu, que saber el que té que pagar. La proposta de la presidència seria votar l'esmena proposada pel grup popular, una vegada votada, després també que quede clara que és, si no hi és l'esmena, la que proposa el Partit Socialista, que és especificar l'Ajuntament. Vots a favor d'incloure l'esmena presentada pel grup popular? Vots en contra? Abstencions. I ara seria vots a favor de posar, l'Ajuntament posarà a disposició dels ciutadans assessorament en tot allò referent a la gestió i liquidació de l'impost sobre l'increment de valors dels terrenys de la naturalesa urbana. Vots a favor. Vots en contra. Abstencions. I ara passaríem a votació de la moció. Suposo que de l'esmena m'ho dono tot per a defensar la postura de cada partit, no? Que era la 5 minuts d'abans, al principi, era el que havíem. I una esmena que he passat a votació. Perquè quan es prova l'esmena, hem de raonar el vot al respecte de com ha quedat. Val. Per tant, havíem raonat el vot en el primer torn al grup, no? Sí. Tu sí? El grup popular havia presentat l'esmena, per tant, ara no ha prosperat. Té 5 minuts per a raonar el sentit del vot, sí. Sí, bé, hem d'entendre que efectivament la declaració d'inconstitucionalitat dels preceptes de la llei de les hisendes locals, en la mesura en què aquestes no han previst supòsits en els que
puga no existir capacitat econòmica susceptible d'imposició al no existir increment del valor del terreny, és a dir, ciutadans que han pagat la plusvalia quan efectivament han venut el seu immoble a pèrdues, i a més la llei impedeix que el subjecte passiu puga aportar prova en contrari. Per tant, és automàtic actualment el fet de que se liquida una plusvalia i abans de la sentència aquesta no podia reclamar res en independència de que hi hagués pèrdues. Per tant, el que volem dir és que aquesta sentència té aquest aspecte i també ens diu que existeix una obligació del legislador per aportar a terme la modificació legislativa necessària per incluir la forma de determinar l'existència o no d'aquest increment i que aquesta situació puga ser defensada pel ciutadà a l'hora de poder reclamar a l'Ajuntament. Bé, en quant als acords que proposa l'esmena, el Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques ja ha declarat que està a l'espera d'un informe de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies en el que es proposa la modificació legislativa oportuna per a traslladar els pronunciaments al Tribunal Constitucional. Es pronuncia al Tribunal Constitucional, a la llei, i està previst que aquesta proposta s'acordi en la propera Junta de Govern. També cal dir que, efectivament, en aquesta esmena diu que sigui una proposta de llei, però clar, una proposta un projecte de llei, però hi ha que recordar que el Partit Popular no té majoria. Perfectament, la iniciativa per a portar endavant les lleis no la té únicament el govern, sinó que efectivament els grups polítics i els diputats poden presentar proposicions de llei en les quals, per tant, de la iniciativa parlamentària, poden instar a que s'aprovi la llei. Per tant, instaríem així el senyor Baldoví, que està a Madrid, a que faci algo pràctic en el Congrés i efectivament presenta la firma i sol·licita en aquesta iniciativa parlamentària que s'aprovi aquesta modificació de llei. Clar, vostès ho fien tot al govern, però cal recordar que el govern no està en majoria absoluta i per tant vostès podrien tindre la iniciativa. Per tant, el segon punt, que s'incorpora una partida en el pressupost del 2017, ho sent molt, però el copiar i pegar ara ha fallat perquè els pressupostos del 2017 estan aprovats ja. I per tant no sabem a quin nivell estem parlant d'això, per tant careix d'eficàcia alguna aquest segon punt. En quant al punt tercer, que el centraré així, torno a dir que és fum i no concret. Assessorament i gestió de la liquidació, pensa que ciutadans en aquest aspecte de la sentència del tribunal que fa referència a la plusvalia, no el necessiten. El que necessiten és que l'Ajuntament es diga: mire, vostè té dret a una reclamació antes de que vagi prescrit l'impost. Per tant, antes de que faci 4 anys de la seva liquidació, tindrà que presentar una reclamació a l'Ajuntament. I si l'Ajuntament comprova que vostè ha venut a pèrdues, i tal que tenim uns antecedents de sentències que diuen que aquesta liquidació és nula i és il·legal, doncs vostè podrà reclamar així la quantitat. Nosaltres comprovarem quina quantitat és la que vostè ha pagat i si efectivament els documents que aporta són fehacients i nosaltres creguem que Déu de vostè té dret a la devolució, sense necessitat que vostè vagi a un procediment judicial, cosa gens habitual en l'Ajuntament, doncs li tornarem els diners. Això seria un assessorament just. I si després vostè vol assessorar-se per fora, doncs assessorem que vulgui, però l'Ajuntament posa a la seva disposició aquest assessorament, no per a que liquidi i gestioni, sinó per a que en el cas concret de les plusvalues cobrades indegudament, i en base a les resolucions de tribunals que existeixen a dia d'avui, vostè pugui reclamar. Això seria el pas adequat. Donat que el plenari no ho ha hagut d'aprovar, doncs pensem que això és mera pancarta, mera propaganda i fum, fent fum. Per tant, és primordial que el ciutadà sàpiga quan i on deu de reclamar. Per tant, si vostè no l'informa, doncs possiblement la meitat de la ciutadania ni s'enterarà del tema. El punt 4 ens pareix perfecte, tenint en compte que l'Ajuntament de Pedreguer es financia principalment per l'IBI, per tant, està bé que es creen aquest debat públic a l'hora del finançament sostenible de l'Ajuntament. Però vaja, la moció es queda simplement en una mera intenció perquè no vol aprofundir en el problema de ciutadans de Pedreguer i vostès deriven tot a que el govern aprovi quan vostès poden presentar una iniciativa legislativa en el Parlament i vostès deriven tot a que el govern pague quan vostès no volen soltar la mosca quan el ciutadà reclama i és seu drets. Per tant, absolutament propagandístic i, evidentment, gens pràctic. I pensa que els ciutadans busquen que l'Ajuntament sigui pràctic i resolgui els problemes, no que es derive al govern central i que, a més, no es facilite les situacions. Per tant, no recolzarem aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies. Blai. Sí, bé, comentar algunes coses. En primer lloc, que evidentment, això que ha comentat el portaveu popular
que tal com ha quedat la moció no es podrà oferir assessorament. Bé, pensem que el punt 3 obri la porta a que es pugui oferir l'assessorament que vostè indica. Aleshores, no tanca cap porta perquè aquest punt estableix que en el seu moment s'oferisca un assessorament al ciutadà, que en el cas que el govern de l'Estat ingressa a l'Ajuntament els diners que corresponen, doncs, suposo que no hi haurà cap problema perquè assessorament sigui en la línia que vostè comenta. Per tant, pensem que això no exclou aquest aspecte. Després, per el que comentava de la data de l'any dels pressupostos, evidentment doncs, és una errada, però com vostè sap, existeix una cosa que es diuen modificacions de crèdit que es podria fer perfectament per a resoldre la qüestió. I finalment, pel que vostè comentava de fer-ho a través dels grups, evidentment, en això estem. D'altra banda, la moció preveu enviar-ho a tots els portaveus dels grups polítics del Congrés i de les Corts. Aleshores, en el moment que ho reben, ho podran presentar si ho consideren oportú. Però bueno, m'ha paregut curiós que vostè diga que a veure si així el senyor Joan Baldoví fa alguna cosa útil, quan resulta que el senyor Joan Baldoví ha presentat esmenes per als pressupostos generals de l'Estat per valors de més de 60 milions d'euros per al País Valencià, cosa que els diputats valencians del PP no arriben, 60.000 probablement, no arribaran ni a un euro probablement. Per tant, crec que no és cert que diga vostè que Joan Baldoví i els diputats de Compromís no fan res perquè els fets demostren que sí, com també, per exemple, una altra moció que a vostè potser no li fa massa gràcia, però que és la de considerar el PP per el seu finançament il·legal com a un partit que hauria de dissoldre's. Això també és una ser una proposta dels diputats de la coalició Compromís i que, per cert, crec que es va aprovar. Aleshores, crec que això demostra que els diputats de Compromís sí que fan coses útils. Sí. I ara un segon torn, per si volen gastar el segon torn als altres grups de 3 minuts. No? Sí. Guillermo. Simplement fer un comentari un poc més pràctic a la moció. Simplement dir que està molt bé que hi ha que demanar els diners a l'Estat, evidentment, per això estan els governants d'un ajuntament, però previsiblement quan tot això va ja avant, que ja estan avant, ja estan havent moltes reclamacions a ajuntaments per aquest tema, clar, qui tindrà que pagar i qui tindrà que soltar els diners en primera instància serà l'Ajuntament. El que vull dir que, pues, bueno, que l'Ajuntament pues, ara tindrà que fer en els pròxims mesos un treball de previsió, de tindre en compte això, perquè en primera instància qui tindrà que soltar els diners va ser l'Ajuntament i després el govern, pues, ja veurem quina és l'opinió d'ells. Simplement dir això. Gràcies. Andrés? Sí. Sí, a veure, està molt bé el que diu vostè, senyor Herbert, però clar, a veure, continuant sent coherent. Vostès estan així presentant una moció intentant ajudar el ciutadà i està dient-me ara a mi que els ciutadans cobraran en cas de que el govern l'ingressi a l'Ajuntament. Vostè sap el que acaba de dir? A veure, l'ingrés... Sí, vostè diu que en cas de que l'Estat ingressi a l'Ajuntament, els ciutadans cobraran. A veure, si l'Ajuntament ha rebut un ingrés d'un impost municipal que el grava l'Ajuntament i que el fixa l'Ajuntament, a veure, no vaig a dir per ahir, no vaig a confundir el personal de que sols el tornarem. A veure, vostè el que devia dir és que si l'Ajuntament ha ingressat indegudament aquests diners, es tornaran a l'Ajuntament i després ja es reclama a qui es tenia que reclamar. Per tant, no confundis que el personal. El que hem presentat vostès ahir ha sigut simplement un parche per a quedar bé en el tema de la plusvalia, però no queden bé ningú, i conforme està dient no queda bé ningú. A veure, els ciutadans tenen dret a saber que efectivament l'ingrés l'ha fet l'Ajuntament i que efectivament poden reclamar-lo a l'Ajuntament i no assessorar de com gestionar i liquidar l'impost, sinó assessorar els ciutadans davant d'aquesta situació com poden reclamar. Clar, evidentment, l'Ajuntament això no li interessa que els ciutadans li reclamen, perquè vostè acaba de dir que no li tornarem un duro fins que no ingressi l'Estat. Això hauria de revisar-se. Una altra cosa, a veure, el senyor Baldoví prenent les 60.000 euros reclamant, a veure, el senyor Baldoví... 20 milions. Sí,
El senyor Baldoví, si haguera intentat pactar els pressupostos, haguera aconseguit alguna cosa. De moment, alguns han aconseguit i el senyor Baldoví encara està tocant les palmes per ahir. Per tant, a veure, un poc seriós. I bé, recusacions, reprovacions de partit, el que sigui, però al final això realment ens reporta algo positiu, més que un titular de premsa i apareix juntant una foto amb els de Posemos, allà, tots allà. Pues no, realment, el pràctic no resulta això. Sí, titulars. I penso que en aquesta línia no anem a avançar, no avancem. Per tant, aquestes esmenes tan fastuoses que presenta el Baldoví, que al final no van a cada puesto, pues bueno, es queden en paper mullat, pues més valdria que no anaren. Per tant, deurien de concretar realment si tenen intenció de que la ciutadania sàpiga el que té que passar en això, informar la ciutadania i deixar-se ja de coses i de fums que al final no aporten res positiu per als ciutadans. I queda molt bé plasmat en l'esmena que enviaran vostè a tots els grups, però bueno, el ciutadà continuarà sense saber què té que fer i com té que reclamar aquesta plusvalia. Moltes gràcies. Sí, bé, li torno a dir que tota aquesta informació que vostè comenta en el punt 3, que es parla d'assessorament, es preveu, perquè evidentment part de la gestió de l'import està la possibilitat de que aquest impost s'hagi cobrat de manera irregular i que per tant s'informi a la gent de que poden reclamar aquest impost. Però crec que això està inclòs en el punt 3 i quan l'Ajuntament informe sobre la gestió també informarà del problema i en el seu cas del procediment a seguir per a poder-lo reingressar. En aquest sentit, jo el que he dit no és que l'Ajuntament pagarà si l'Estat paga, no. Jo el que he dit és que l'Ajuntament, si l'Estat paga i es fa la llei i es diu que és il·legal o vull dir que no s'hauria d'haver cobrat, l'Ajuntament, en aquest cas, assessorarà del procediment a seguir-ho. Si no hi ha una llei estatal que ho confirme i el cas es queda en Guipúscoa, evidentment l'Ajuntament no entrarà a assessorar aquest tema perquè no n'hi haurà cas ahir. En segon lloc, bé, per tot el que comenta, doncs una de les esmenes que va presentar el senyor Baldoví als pressupostos generals de l'Estat era precisament per a fer el tren Gandia-Dénia. Aleshores, jo crec que això no és una fum ni una entelèquia, és una cosa útil que interessa als ciutadans i interessa de primera mà als ciutadans. I per tant, creguem que sí que són coses, una feina útil la que fa el nostre company Baldoví. Evidentment, compromís no hem volgut pactar en el PP per als pressupostos generals de l'Estat. Evidentment, perquè és que vostès s'han lluït en aquestes últimes 4 anys de legislatura com per a que algú vulgui pactar amb vostès. I curiosament, vostès han anat a pactar en el PNB, que no sé, els nacionalistes i el dimoni, però ara es veu que ja no són tant el dimoni, no? I han anat a pactar també en la seva marca blanca, que és Ciudadanos. Evidentment, el que vostè no pot criticar, perquè ho pot criticar, però comprendrà que no acceptem la crítica, és que el nostre partit no complisca en els seus principis. Per tant, creiem que en part dels principis de complicitat està en no pactar en un PP com el de Mariano Rajoy. Sí. Simplement, per acabar, m'alegre, senyor Soler, que vagi textualment així, que assessoraran vostès els ciutadans en la forma en la que tinguin que reclamar i com tenen que reclamar. Perquè, en principi, això era el motiu de l'esmena i que efectivament l'Ajuntament assessorara els ciutadans, perquè els ciutadans no vindran així a preguntar-li com tinc que liquidar la plusvalia l'any que ve. La tinc que liquidar en base a llei. Els ciutadans vindran a preguntar-li com puc reclamar i si puc reclamar la devolució de la plusvalia d'un impost que m'han cobrat quan ha venut a pèrdues. I això és el que m'alegra que vaig haver dit, perquè tot i que no ho he volgut incloure, però almenys públicament reconeix que assessorament és gran. S'incluïa genèricament. Bueno, sí, genèricament. Si no passem a votació, perquè ja han passat ja els torns de paraula, a més n'hi ha 10 o 12 mocions més. Sí, està clar. Sí, no els agrada el que van sentir, però... Passem, és que està fora de la mateixa. Vots a favor de la moció sobre la sentència del Tribunal Constitucional relativa a l'impost de plusvàlua? Vots en contra? Per tant, queda aprovada la moció. El punt número 9... És la moció per un finançament just. Va ser dictaminat favorablement per la Comissió d'Hisenda 22 de juny amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups. En aquest cas, si tinc la moció. Sí, està Bé, durant el mes d'abril de 2016, la Generalitat Valenciana va promoure la recollida de signatures a favor d'un manifest que portava per títol per un finançament just.
Més de 600 entitats valencianes, entre les quals més de 300 ajuntaments valencians, el van subscriure. Posteriorment, les Corts Valencianes s'han pres per unanimitat diferents acords en data 22 de febrer de 2017 i 5 d'abril de 2017 respecte de la necessària reforma del sistema de finançament i les inversions de l'Estat d'acord al pes poblacional del País Valencià. Com diu el manifest impulsat per la Generalitat Valenciana, tot pot canviar perquè hi ha una coincidència total entre totes les forces polítiques i socials per a donar per acabada aquesta situació. El manifest proposava les demandes següents. 1. Una reforma immediata del sistema de finançament autonòmic amb efectes a 1 de gener de 2014 que possibilitara als valencians i les valencianes disposar d'uns serveis públics fonamentals de qualitat i permetera de la mateixa manera l'exercici de les competències pròpies i arribar com a mínim a la mitjana de finançament per habitant del conjunt de les comunitats autònomes. El reconeixement del dèficit de finançament acumulat des que es van dur a terme les transferències de competències a la Comunitat Valenciana, xifrat almenys en 12.433 milions d'euros des del 2002 fins a 2013, com també la definició i establiment d'un mecanisme de compensació dels dits dèficits. L'execució per part de l'Estat d'unes inversions en infraestructures equiparables com a mínim al pes poblacional de la Comunitat Valenciana i la compensació de la insuficiència inversora dels últims anys. Ara, en la finalitat de mantindre viu l'esperit d'aquell impuls, el ple de l'Ajuntament de Pedreguer proposa l'acord de les mesures següents que ajuden a promoure una major conscienciació entre la ciutadania de la necessària i urgent revisió del sistema de finançament que permet a les valencianes i els valencians l'exercici de les seues competències i un major benestar social. Els acords són: instar el Govern central a realitzar una reforma immediata del sistema de finançament autonòmic que possibilita als valencians i les valencianes disposar de recursos suficients per a poder gaudir d'uns serveis públics de qualitat i permeta d'igual manera l'exercici de les competències pròpies. Instar el Govern de l'Estat perquè les inversions territorialitzades es facin d'acord amb el pes poblacional. Mostrar el suport de l'Ajuntament al manifest penjant una pancarta a la façana de l'Ajuntament o d'altres edificis públics amb el lema "Per un finançament just". Impulsar i fomentar la celebració de jornades, reunions, conferències o actes sobre la reforma necessària del sistema de finançament i la confecció de cartells i d'altres materials publicitaris per a col·locar-los als edificis públics i dependències municipals amb el lema "Per un finançament just". Notificar el present acord a la Presidència de la Generalitat Valenciana, a les Corts Valencianes i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies perquè faciliten els materials que editen o els acords que puguen prendre a favor de la reforma del sistema de finançament. Algun portaveu vol? A veure, no és la primera volta que se'ns presenta la moció sobre el finançament. De fet, a octubre de 2015 ja es va portar una moció que demanava el que diu el text introductori d'avui i ara bàsicament el que veiem que s'afegeix és una campanya local al respecte. Per tant, la nostra postura és la mateixa que en aquell moment, és a dir, una cosa és que se li faci a l'Estat alguna demanda puntual i altra que estiguem parlant del model econòmic que hem de tindre o la relació entre territoris. I com ja han dit en altres ocasions, el model econòmic que volem no és una correcció del finançament actual, sinó un canvi de dalt a baix que construïsca sobiranies en tots els àmbits. Sobiranies també en l'àmbit econòmic respecte a l'Estat espanyol i la Unió Europea, que ens permetisca crear un sistema econòmic realment basat en la justícia social. I sobre això creiem que és el que hauria de fer campanya l'Ajuntament. Moltes gràcies. Guillermo? Evidentment, nosaltres anem a votar a favor. Aquest finançament just és una necessitat. Estem vivint una ressaca de 20 anys del govern del PP a la Generalitat que ens ha portat a una situació financera insostenible degut a tot aquell malgastament que va fer en aquell entonces i ja en aquell entonces governant el PP tant en Generalitat com en el govern central pues el finançament era insuficient. Ara més que mai que les coses han canviat hem de fer un esforç tots per demanar allò que és just i allò que ens pertoca com a ciutadans que som. Moltes gràcies. Andrés? Sí. Bé, des del grup popular volem posar de manifest que aquesta moció l'únic que pretén és polititzar un greu problema d'infrafinanciació que pateix la Comunitat Valenciana. I és que creguem que en lloc de treballar des del consens i la unitat, presenten aquesta moció amb una clara intencionalitat política i que no ix del consens, consens que hauria primar en aquest tipus de situacions. La unitat, com dic, deu de primar en un assumpte capital com és en un assumpte tan capital com és la financiació per la Comunitat Valenciana.
I volem dir també que el Partit Popular, en el seu àmbit d'actuació a nivell de Comunitat Valenciana, ja ha deixat patent la seva implicació en la, participant en les reunions del Comitè de Seguiment de Financiació, junt al resta de forces polítiques, sindicals, empresarials i socials, i que, torne a dir, creiem que el consens i la unitat és bàsic per a poder avançar cap a un model de financiació just per a totes les comunitats autònomes. És fonamental la lleialtat institucional que en aquest tema està demostrant el Partit Popular, una lleialtat sense fissures que camina cap a un model de financiació que prime els interessos dels valencians. També hi ha que recordar que el Partit Popular durant l'època de crisi va estar a soles moltes voltes en la reivindicació d'aquest canvi de model de financiació, el qual, cal recordar així, que va ser imposat pel govern socialista encapçalat pel senyor Zapatero. Per això m'estranya la furulenta intervenció del portaveu, dient que vivim una ressaca. Si parlem de la ressaca de la gestió del senyor Zapatero, tindrem per hores. Per tant, i en aquell moment els vots favorables d'aquells que presenten avui aquesta moció, amb la qual quan el govern socialista va imposar el model, els que avui presenten la moció estaven tots d'acord en aquell model. De la mateixa manera, les propostes plantejades no tenen sentit. La primera demana instar al govern a realitzar la reforma. Aquesta reforma deu de nàixer en el Parlament, on estan totes les forces polítiques representades. I torne a dir-li una proposició de llei a instància del senyor Baldoví i dels grups que són afins a ells, i efectivament, iniciativa parlamentària. No li ho fien tot el govern està en minoria i vostès que tenen la possibilitat de tindre una majoria perquè li ho fien tot el govern. Iniciativa parlamentària. Senyor Baldoví, que faci feina, a part de fer-se fotos. Bueno, per tot això, també hi ha que dir que és preceptiva el vist i plau del Consell General de Política Fiscal, on està representada la nostra comunitat i el que, sorprenentment, Catalunya no apareix. Per tant, per alcançar un acord en aquesta estima, tenen difícil o convencem els catalans o no hi ha manera. Tampoc ens deixa de sorprendre'm la segona proposta de l'acord. Vostès exigeixen al govern central el que el govern del Botànic no fa en el seu àmbit d'actuació. I en quant a inversions territorialitzades, es diré, només a model d'exemple, que un ciutadà de Morella rep una mitja de 2.000 euros per habitant dels pressupostos de la Generalitat, mentre un ciutadà de la capital, Castelló, rep 15 euros per habitant. Per tant, apliquen vostès el mateix que demanen al govern central en el seu àmbit d'actuació. El punt 3 i 4, tinc que dir, mira que teniu afició a la pancarta, però pensem que l'estil mediàtic de la senyora Oltra ja no se la creu ningú. Lo de la camiseta ja està passat de moda. Per tant, simplement una mostra. La senyora Oltra exhibia camisetes i pancartes per salvar a les persones. No recorden vostès això? I avui 25.000 persones dependents en la Comunitat Valenciana no tenen resolt el seu expedient. Avui la senyora Oltra no s'ha dignat a introduir en les bases de dades de la seva conselleria els expedients de les peticions iniciats per aquells dependents que van presentar en l'any 2016. Em sembla que estan per febrer o març del 2016 introduint en l'ordenador. Senyors, la senyora Oltra, molta camiseta, molta pancarta, però a l'hora de veritat, res. I per tant, si es dedica a visitar els platós de televisió i a l'estil dels de Posemos, pues bueno, segurament així ens faltaran els diners, ens faltaran les coses i ens faltaran les iniciatives que aporten benestar als ciutadans. Per tant, a veure, no ens agrada la idea de la pancarta. El penjar una pancarta a l'Ajuntament realment no va solucionar el problema. El que va solucionar el problema és que el senyor Baldoví presenta una iniciativa legislativa i que s'aprove i que passa alguna cosa, però la pancarteta pues, realment s'ha demostrat que no dona solució. Per tant, en lloc de polititzar, busquen el consens, busquen possibilitats d'aconseguir allò que volen al marge de la pancarta i pense que per a defensar els interessos de la comunitat haguem d'estar tots junts i no intentar polititzar un sector. Per últim, el punt 5 també és totalment necessari, ja que la Federació Valenciana de Municipis i Províncies ha mostrat la seva adhesió a dita declaració. Declaració conjunta per a que es busque una millora de la finançació. Però, clar, vostès intenten pancartalitzar o posar pancartes a tot. Per tant, des del Partit Popular, i acabe, perquè veig que estic en roig, anem a votar en contra d'aquesta moció, no sense antes reiterar la nostra defensa d'un nou model de financiació més just per a la Comunitat Valenciana, com venim fent des de l'any 2009, i rebutgem de pla qualsevol intent de polititzar, com es pretén en aquesta moció, en lloc de buscar les solucions en el consens i la unitat. Gràcies, senyor Ferrús. Moltes gràcies.
Sí, anem a veure. Comencem pel principi. Està molt bé bé, abans de passar per ahir, el portaveu de la CUP, creiem que per a construir sobiranies, com vostè comentava, el primer pas és precisament informar a la ciutadania i els demanem per això que, com aquesta moció va en aquest sentit, donen suport a la reivindicació pel finançament, quan d'altra banda han fet altres col·lectius de la CUP al País Valencià, com el de Viar o el d'Almàssera. Dit això, bé, el PP reclama consens i unitat, no sé quantes voltes ha repetit les dues paraules, però eren bastants, però val, està bé reclamar consens i unitat, però li recordaré que va ser precisament el Partit Popular el que, incomplint l'acord aprovat per la unanimitat de les Corts, va decidir no assistir a l'acte de reivindicació del finançament que en aquest mateix acord de les Corts s'havia previst. Per tant, vostè està molt bé que reclame unitat, està molt bé, però igual hauria de reclamar-la dins de casa, perquè el seu partit és el primer que es desmarca de la unitat quan toca. Això per un costat. L'altre costat, la qüestió del finançament s'ha debatut en el Congrés dels Diputats, es va debatre quan els representants de les Corts Valencianes van acudir al Congrés dels Diputats per a tractar la qüestió. Diputats del Partit Popular n'hi havia 4, del govern del Partit Popular no n'hi havia cap. Per tant, s'ha reivindicat en el Congrés dels Diputats. En aquest sentit, precisament, Joan Baldoví va presentar una proposició no de llei de reforma del sistema del finançament fa uns pocs mesos, que es va aprovar per unanimitat en el Congrés. És a dir, que evidentment això s'ha fet, però no s'ha traslladat en res perquè el govern tampoc ha buscat la manera de materialitzar-ho. Per tant, jo el que veig així són, al final, moltes excuses que del que es tracta un poc és d'escurrir el bulto, d'amagar, jugar a confondre, perquè al final estaria molt bé que no fera falta polititzar aquesta reivindicació, que quan les Corts prenen una decisió tots els grups la acataren, però evidentment, com que n'hi ha alguns grups que no estan per la labor, inclús encara que el ministre Montoro ha reconegut que el País Valencià és el pitjor finançat d'Espanya, però pareix que ho reconeix i es queda en un reconeixement. Quan no n'hi ha un seguiment per part dels partits polítics d'aquestes declaracions, creiem que el que s'ha de fer precisament és prendre la bandera els que sí que estem a favor del canvi i fer totes les accions possibles per tal que la ciutadania conega quina és la situació. I per tant, aquest és el sentit de la moció. Moltes gràcies. Al segon torn. Un parell de coses. En primer lloc, el que ha dit vostè primer, de que per a construir sobirania cal informació, vull dir, això no ho neguem, però quin tipus d'informació es dona, quin tipus de campanya es fa, és una altra cosa. I després, respecte sobre el que ha dit vostè de la CUP de Viar i Almàssera, bé, igual vostè pues, suposa que coneixerà més o menys el projecte de la CUP, que creix des de baix, les decisions són autònomes de cada assemblea, i en aquest sentit, per a res ens representen les postures de la CUP de Viar i Almàssera i el poc suport que tenen així ho demostra. O sigui que no ens vincula a les propostes i plantejaments de la CUP de Viar i Almàssera perquè no els compartim. Moltes gràcies. Guillermo, adiós. Sí. Bueno, senyor Sorbir, està clar que no coincidim en alguns aspectes, perquè clar, és evident que vostè tot ho fia que ho faci el govern, i torno a dir-li, a veure, aquesta iniciativa parlamentària que pot portar endavant un diputat del Congrés amb la firma de 14 diputats o un grup parlamentari, amb la firma del seu portaveu, pot encetar aquest procés que vostè en desitja. I no sols la proposició no de llei, que al final és fum, torno a dir. Per tant, insta a que el Partit Popular, que està en minoria, es vegi abocat a que la majoria parlamentària aprovi aquesta proposició de llei en iniciativa parlamentària a instàncies dels diputats que ho desitgen. Per tant, no dono excuses de que el senyor Baldoví fa coses pràctiques perquè no, perquè la proposició de llei no porta a cap puesto. I clar, anem a veure, faltaria més, s'aprova en les Corts Valencianes i després la pancarta i la fotografia, però bueno, pues, el Partit Popular va decidir no estar. Però bueno, tampoc passa res, no som aficionats al pancarterisme ni a la camiseta pintada ni coses així, per tant, no deuria, però això no significa que trenquem el consens. O sigui, anem a veure, el que els obliguin a uns a anar a un lloc no tenen per què estar.
lo fonamental, per a vostès és molt important la imatge, la publicitat i que es doni a conèixer una reivindicació. No tant el fons, sinó la façana. Per tant, no hauria de recriminar que el Partit Popular no vagi estar en aquest acte o en aquesta foto. S'havia votat anteriorment i no va passar res. No hauria d'arribar en acord en quin lloc volien posar-se o qui volia posar-se davant i qui darrere. Però bueno, això és insignificant al respecte d'això. Per tant, torne a dir-li, no ho fiï tot el govern i plantegi-li al seu representant al Parlament aquesta iniciativa legislativa. I també demanar-li que, efectivament, si ho fien tot el govern, doncs tenen que estar a espaços que ha de seguir el govern per a aprovar una proposta, un projecte de llei, en tots els vistiplaus de tots els consells i tots els organismes que deben d'informar en caràcter previ. Gràcies. Moltes gràcies. Blai? Sí. Sí, bé, és curiós que vostè diga que no es fa res quan se li diu que sí que es fa, que s'ha presentat una PNL, diga que això no és el que s'ha de fer, que s'ha de fer una altra cosa. Bé, evidentment, si el Partit Popular, que és que ha votat la PNL perquè s'ha aprovat per unanimitat, prenguera el guant de la reivindicació, doncs aleshores no faria falta seguir discutint-ne, però el Partit Popular pareix que té altres prioritats, o, com per exemple demostra el fet que València no s'hagi endut ni un duro dels pressupostos generals de l'Estat per al metro i el transport metropolità, i altres ciutats de l'Estat sí, cosa que si hi ha una veritable intenció d'acabar en aquesta discriminació històrica per als valencians, podria ser un signe de bona voluntat, però evidentment no s'ha fet, i suposa que serà, no sé per què serà, perquè ja no estem en el cas de perquè ha anat Compromís a negociar en el PP els pressupostos o no, perquè a Barcelona se li ha donat, i suposa que vostès no hauran negociat en el dimoni emplomat que són Puigdemont i companyia, suposa. D'altra banda, del que es tractava en l'acte no era de fer-se la foto, sinó que es tractava de fer una reunió de diputats i senadors de les circunscripcions valencianes, en diputats de les Corts Valencianes, per a tractar la qüestió del finançament. És curiós que si ho considerava el seu partit una foto, per què va aprovar l'acord de les Corts que es comprometia a assistir? Per tant, aleshores, no assistir, desmarcar-se de l'actuació de tots els partits, no trenca la unitat. Però presentar una moció sí que trenca la unitat, com quedem. Molt bé. Passem a la votació. Estem en el punt número 9, no? Vots a favor de la moció per un finançament just? Vots en contra? Abstencions? El punt número 10. És la moció d'adhesió a la Carta de Compromisos per a la prevenció i la seguretat local de la Marina Alta. Va ser dictaminat favorablement per la Comissió d'Hisenda del 22 de juny amb el vot de compromís i l'abstenció de la resta de grups. Si en aquest cas el que faré és la lectura dels motius i els acords, perquè la Carta de Compromisos és prou extensa, com hem tingut temps de llegir-la i en algun cas consultar dubtes amb l'inspector. Els motius de la moció és que, atesa l'existència de problemàtiques comunes al conjunt dels pobles de la Marina Alta en matèria de seguretat ciutadana i emergències, resulta convenient la col·laboració i coordinació intermunicipal per tal d'implementar unes polítiques més eficients, coherents i útils. Dir que aquestes problemàtiques comunes es van veure en reunions amb els regidors i regidores d'interior dels ajuntaments i els cossos de policia local de cada un dels ajuntaments en dos o tres reunions que hi ha hagut, que és on es va decidir que els cossos de policia local elaborarien esta carta de compromisos a partir de lo que es va decidir en aquelles reunions comarcals. És per això que es proposa al ple de l'Ajuntament de Pedreguer l'adopció dels següents acords. Formalitzar l'adhesió de l'Ajuntament de Pedreguer a la carta de compromisos per a la prevenció i la seguretat local de la Marina Alta i dur a terme les actuacions necessàries per al compliment d'allò disposat en la esmentada carta. Comentar que està enviada a la resta d'ajuntaments i que em consta a mi de moment troba que s'ha aprovat en Benissa, este dimarts passat. Si algun portaveu vol raonar el sentit del vot, David? La CUP ens abstindrem en este punt, ja que la llista de compromisos que hem vist és molt genèrica, li falta concreció, i en aquesta concreció en algunes coses podem estar d'acord, com la coordinació d'emergències, però en altres, depenent de com es desenvolupen, pot ser no. I sense tindre aquesta informació, entenem que la postura més lògica és l'abstenció. Moltes gràcies. Guillermo? Des del grup socialista som uns ferms defensors i creguem en la comarcalització de serveis. Pensem que no tots els pobles poden tindre
una piscina coberta, no tots els pobles poden tindre tots els serveis que voldrien tindre de forma independent, i per lo tant el que és la coordinació en matèria de seguretat i la coordinació en matèria de policia local, que és en aquest cas, penso que és una molt bona iniciativa. Evidentment, després pues, tots els compromisos que pacta sí, pues, evidentment es podrien qualificar un poquet possiblement de genèrics, però penso que és un punt de partida en el qual hi ha que començar a treballar i treballar d'una forma seriosa per a que n'hi hagi una coordinació efectiva per a que tots els pobles hi siguin beneficiats. Moltes gràcies. Andrés? Vall? Sí, simplement expressar que des de Compromís sempre hem defensat la necessitat de coordinar polítiques a nivell comarcal i per tant trobem que aquest és un punt interessant. Som conscients que el contingut és genèric, però també que el contingut estarà sotmès al control regular de tots els ajuntaments que formen part. Per tant, donarem suport a la moció. Moltes gràcies. Per tant, passem a la votació. Vots a favor de la moció d'adhesió a la Carta de Compromisos per a la Prevenció de la Seguretat Local de la Marina Alta. Vots en contra. Abstencions. Passem al punt número 11. És la moció per instar al govern la modificació de l'assignació per la lluita contra la violència de gènere. Va ser dictaminat favorable per la Comissió d'Interior i Igualtat amb el vot favorable de Compromís, PSOE i la CUP i l'abstenció del Partit Popular. Sí, en aquest cas, com recordaran, és una moció que es porta als ajuntaments arran de la jornada del 19 de juny a l'Alerta Feminista, que va haver diverses manifestacions al llarg de tot el país, i en alguns ajuntaments doncs, van acordar portar-ho a plenari per a debatre-ho i, en el seu cas, aprovar-la. Aquesta no és massa llarga, si els sembla, passa a la seva lectura. El ple de l'Ajuntament de Pedreguer, davant el nombre incessant de dones i criatures assassinades per les violències masclistes en el que portem d'any, davant l'increment de nombre de denúncies, un 2,3%, i el nombre de dones amb ordres de protecció i o mesures cautelars, 7%, en l'any 2016 respecte a l'any anterior, així com davant la prevista aprovació simultània al juny de 2017 dels pressupostos generals de l'Estat per a 2017 i de la proposta de la subcomissió del Congrés dels Diputats i les Diputades del Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere i a sol·licitud de la Comissió d'Igualtat de l'Ajuntament de Pedreguer, manifestem que la quantia assignada al programa 23.2C, Actuacions per a la Prevenció de la Violència de Gènere, previst en el projecte de pressupostos de l'Estat per a 2017, presentat pel Govern, puja, després de la pressió política i social dels col·lectius feministes, a 31,7 milions d'euros, que és un 25,7% més que el 2016, però continua sent un 2,20% menys que el 2010. Així mateix congela en 19.741.840 euros el programa 23.2B, Igualtat entre dones i homes, un 41,2% menys que el 2010. Els 51,4 milions d'euros que sumen els dos són el 0,0011% de les despeses del projecte de pressupostos de l'Estat per a 2017, 443.133.000 euros. Percentatge ridícul del que s'ha anomenat pomposament des de novembre del 2016 Pacte d'Estat contra la Violència de Gènere. Si no s'augmenta significativament en els pressupostos generals de l'Estat 2017, almenys en 120 milions d'euros, el programa 23.2.3, Violència de Gènere, un pacte d'Estat seria una ofensa i una burla a totes les dones que pateixen o han patit violència de gènere, és a dir, per als 4 milions de dones que, segons la macroenquesta 2015 del mateix govern, pateixen violència de parella. 2,5 milions de dones, o sexual fora de la parella, 1,5 milions. És seguir sense assignar ni un euro a la prevenció en els àmbits educatiu, sanitari i de mitjans de comunicació. No cobrir la prevenció i atenció a la violència sexual que exigeix el Conveni d'Istanbul, vigent des del 2014. No millorar la resposta policial i judicial i no cobrir el cost dels serveis jurídics, psicològics i socials en les entitats locals establerts en l'article 19 de la llei OU-2004. Tampoc es poden fer polítiques per a les dones sense les dones. La suposada obertura a les organitzacions de dones del grup de treball de l'Observatori de Violència de Gènere del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials i Igualtat és inoperant perquè només serveix per a relatar centenars de propostes sense discutir-les ni buscar acords que conformen l'informe final de l'Observatori al juny de 2017.
Per tot això, el ple de l'Ajuntament de Pedreguer resol instar al Govern de l'Estat a modificar, en aquest cas depenia si la moció es presentava abans o després de l'aprovació dels pressupostos, a modificar o a incloure, a modificar en els pressupostos generals de l'Estat 2010 l'assignació destinada en els termes abans esmentats, tant per a la lluita contra la violència de gènere com en relació a les polítiques d'igualtat. Aquest és el text que es va decidir, el manifest, portar a la plenària. David. Bé, des de la CUP votarem a favor d'esta moció per ser una reivindicació de diversos col·lectius feministes que treballen tant al nostre poble com a les nostres comarques, a la que a més ens hem sumat com a col·lectiu, i pel fet de poder fer front de millor manera a la situació en què es veuen les dones que pateixen la violència masclista. No obstant, volem deixar clar que la nostra aposta és anar molt més enllà, que ningú pense que amb un augment pressupostari específic de l'Estat contra la violència masclista queda el tema resolt. Mentre hi hagi patriarcat i capitalisme, hi haurà violència masclista i, per tant, amb uns pressupostos antisocials, bel·licistes i insolidaris s'estaran promovent situacions que faciliten la violència masclista. Per tant, entenem que l'augment pressupostari que es demana és del tot necessari, però que ningú pense que s'està demanant la lluna, sinó un mínim, un pedaç, per poder fer front de millor manera als casos de violència masclista que pateixen les dones a diari a l'Estat espanyol. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Sí. Bé, pensem i crec que tots estem d'acord en que acabar amb la violència de gènere és un objectiu primordial de totes les forces polítiques i de tots els ciutadans, inclús del Partit Popular i del Govern d'Espanya. És una prioritat, entenc, que s'arribi a un pacte d'Estat contra la violència de gènere. Això, en certa mesura, tot i que està clar que no donaria una solució efectiva 100%, però sí que posaria les mesures i els elements que impediren o, per lo menos, facilitaren el fet de que no es produïren aquests fets dolents. En els pressupostos de 2017 s'han destinat més de 266 milions d'euros per a la lluita contra la violència de gènere de forma transversal entre 5 ministeris: Sanitat, Justícia, Interior, Ocupació i Educació. Tots aquests ministeris porten mesures enfocades totes a intentar erradicar aquesta lacra i sobretot a ajudar aquelles dones o persones que han sigut agredides. En els pressupostos generals s'ha manifestat la voluntat del diàleg del govern. S'han aprovat esmenes presentades pel grup socialista i per altres grups per augmentar aquesta partida contra la violència de gènere, incrementar la protecció dels drets dels orfes, que també són víctimes indirectes, però clar, com bé diu el portaveu de la CUP, els diners no ho fan tot. També hi ha que intentar pal·liar aquesta situació d'altres mesures, no només aportant més diners als pressupostos. El Partit Popular va ser el primer en aprovar un pla d'acció contra la violència de gènere en l'any 98. I entre algunes de les mesures, per tant, discrepem en quant al cost de la moció, perquè es fan algunes manifestacions que no són reals. S'han pres mesures contra la prevenció de la violència. La justícia gratuïta està aplicant-se a aquelles persones que necessiten defensa i que efectivament se senten en una situació totalment d'impossibilitat de poder defensar-se ella mateixa i per tant està aplicant-se la justícia gratuïta. Hi ha un major control sobre els agressors i s'han tipificat nous tipus de delits, con lo qual, efectivament, això ens indica que està fent-se algo des de l'àmbit de la justícia i des de l'interior per a intentar pal·liar aquesta situació. N'hi ha una assistència integral de les víctimes. Qualsevol víctima de qualsevol agressió sexual o delicte contra la dona, evidentment, té una assistència i una integral a través dels organismes oficials, siguin col·legis d'abogats, siguin administracions públiques o ajuntaments. Per tant, no podem dir, l'assistent social no podem dir que no està fent res en aquest aspecte. I també existeixen a dia d'avui, a instància de les administracions, ajudes i en un compromís pressupostari. Evidentment, les administracions locals, regionals, autonòmiques i centrals deben de posar també el seu granet d'arena. Per contra, totes aquestes propostes que venen instades a nivell de govern central no tenen el seu reflexe en la Comunitat Valenciana. Perquè, clar, tornem a la mateixa. Vostès demanen que el govern incrementen la partida i em pareix molt bé que la incrementen, però resulta que 600.000 euros de pressupost de la Generalitat Valenciana per ajuda a les víctimes prové íntegrament de l'Estat espanyol, del govern central. No han posat vostès ni un duro per a la violència de gènere. I, a més, des del grup Popular es va presentar una esmena perquè es doblara en fons propis de la Generalitat Valenciana i sorprenentment és que avui presenten la moció el tripartit, senyor Puig, senyora Oltra i Podemos, van votar en contra. Per tant, què van exigir vostès si vostès en el seu territori no actuen coherentment?
tot un exemple de la barra que tenen alguns. Per tant, entenem que deurien aplicar-se vostès el cuento i el que demanen el seu govern central pues, també exigir-li a les seves conselleries i sobretot a València, que literalment no han posat un duro per la violència de gènere. Per tant, exigim al govern central que ell pagarà. No obstant això, anem a recolzar la proposta, tot i aquests aclariments que hem volgut fer, perquè sí que veiem just que s'incrementa la partida pressupostària, que en definitiva és un repartiment dels pressupostos en aquelles àrees on estan més necessitades. Sí que creiem que aquesta àrea sí que hauria de recolzar. Per tant, el nostre vot serà afirmatiu a aquesta esmena. Gràcies. Moltes gràcies. Blai. Sí. Bé, en primer lloc, comentar que, evidentment, des de Compromís votarem a favor perquè, evidentment, estem convençuts de la necessitat de lluitar de manera ferma contra la violència de gènere i no n'hi ha altra manera de fer-ho que a través de la implicació de recursos públics. Una mostra de que és necessària aquesta lluita contra la violència de gènere són, per exemple, les declaracions del portaveu popular al Congrés, Rafael Hernando, atacant a la diputada de Podemos, Irene Montero, l'altre dia en el debat de la moció d'investidura. Per tant, és necessària una acció enèrgica contra la violència de gènere i per això fan falta diners. I, al final, el que demana aquesta moció considerem que no és res de l'altre món, sobretot si ho tenim en compte, per exemple, que el rescat bancari, el famós rescat bancari, ha costat 60.000 milions d'euros, dels quals 40.000 han eixit directament de les arques públiques. Per tant, creiem que 120 milions d'euros no són res, encara que poden fer molt de bé dedicats a la lluita contra la violència de gènere. Per tant, aquest ha de ser un primer pas per a futures consignacions pressupostàries més grans i mesures transversals contra la violència de gènere. En aquest sentit, el portaveu popular comentava que si la Generalitat no fa res contra la violència de gènere, etc. Bé, com vostè sabrà, els serveis socials són uns serveis que la Generalitat gestiona a través en fons que provenen de l'Estat. Per tant, és prou normal que la Generalitat no aporta més diners a qüestions que els fons provenen de l'Estat. En aquest sentit, si comptaren amb un concert econòmic, com fan en el País Basc, i una agència tributària pròpia, evidentment no demanaríem un euro al govern de l'Estat. Però com no és el cas, sí que ho hem de fer. I bé, per acabar, també recordar-li al portaveu popular que aquesta moció no és un invent de cap grup polític, sinó que és una demanda de les associacions feministes. I també recordar-li ja a mode de conclusió, bueno, és comentar a mode de conclusió que em pareix curiós i m'alegre que en aquest cas no vull callar. Vull dir, abans deia que no calia fiar-ho tot al govern. Ara almenys reconeix que el govern té competència i té responsabilitat en aquest sentit. M'alegre en aquest sentit. Moltes gràcies. Al segon torn, David, Guillermo, Andrés. Sí. Vostès tenen la pell molt fina quan es tracta d'agressions o suposades agressions de membres del Partit Popular a dones, però veure, hauria de recordar que el líder de Podemos també va dir que anava a palear a la senyora Andrea Levy fins que sangrara. Per tant, m'agradaria que ho diguera així també públicament i que no tingués la pell tan fina per unes coses i tan dura per altres. Per tant, a veure, un poquet de serietat en el tema, i això no és violència, senyor. A veure, el que va manifestar el senyor Hernando va ser simplement, li va dir que era companyera d'ell, i és públic i notori. I, a més, a veure, la porrada número 2 d'una forma un tant estranya. Això s'havia passat en altres files, doncs, pues bueno, Dios mío. Però, bueno, en fi, no entrem en la polèmica, això és un poc de la revista del cor. Val? I vostè ha volgut introduir-ho així perquè, clar, no sabia més què dir. Val? A veure, m'agrada el que ha dit, a veure, que la Generalitat no aporta un duro perquè ho té que aportar el govern central. Molt bé, que les agrupacions feministes sàpien que la Generalitat no aporta un duro dels seus pressupostos per a la violència de gènere.
Això és el que volia fer treure, sí, evidentment vostè me'l acaba de ratificar. I clar, i vostè diu, no, perquè no tenen una hisenda pròpia. No, vamos, faltaria, vostès tenen ingressos i gasten els diners en el que volen, però en violència de gènere, davant l'esmena que va presentar el Grup Popular, vostès ni un euro, nada, que ho porta el govern. Home, evidentment, ho fins del govern, i vamos, sí, el de govern ho tindrà que portar, però i vostès què fan per això? Vostès han explicat als senyors feministes i als grups que presenten aquesta esmena que vostès no s'han dignat a portar un duro per la violència de gènere, que vostès només ho fien al govern i que té que ser el govern el que ho aporta, i el govern aporta diners ja i vostès encara volen més. Evidentment, se'n necessitaran més, però bueno, arromangues una miqueta i porten algun duret més que, a veure, entre tots tenen que col·laborar, i si ho finança tot el govern central i la conselleria es gasta els diners en altres coses més superflues, pues, bueno, la violència de gènere està ahí. I les mesures socials de la conselleria queden entredit, li ho acaba de mencionar abans, 25.000 persones en règim de dependència que no estan cobrant ni un duro, ni s'han resolt el d'això. A veure, on estan les mesures socials? Si no aporten un duro a la dependència i no aporten un duro a la violència de gènere, no sé on se'l gasten, si no és en els modelets de la senyora Oltra quan va a la Sexta o als platós de televisió. Per tant, un poquet seriós en el tema. Per tant, insistim, la iniciativa que aporten ací es ve a rebotar com un bumerang, perquè vostès exigeixen al govern central que aporti diners i vostè no aporta un duro. Torno a dir. Per tant, incoherència absoluta. Gràcies. Sí, bé, la veritat és que em pareix que la seva intervenció ha destil·lat un masclisme lamentable absolutament. En primer lloc, nosaltres tenim la pell molt fina contra qualsevol agressió masclista, no les que fan uns o les que fan altres, contra qualsevol agressió masclista. Això per un costat. Després, que vostè insinue que si Mònica Oltra i els modelets, per favor, això hauria de retirar-ho, igualment que l'altra qüestió. I en tercer lloc, jo en dir això estava citant-lo a vostè. En aquest sentit, li comentaré que la Generalitat té previst augmentar de cara a 2018 el pressupost destinat a igualtat i lluita contra la violència de gènere en 12 milions d'euros, la qual cosa suposaria un increment del 29% respecte a les xifres de l'any passat. Per tant, si vostè diu que la Generalitat no destina ni un euro a la lluita contra la violència de gènere, està mentint, i a més està mentint en un tema molt delicat. Moltes gràcies. Si els sembla, passem a votació. Vots a favor de la moció per instar el govern a la modificació de l'assignació per a la lluita contra la violència de gènere. Per tant, queda aprovada per unanimitat, de la qual cosa me n'alegre amb un to de més de veritat, a pesar de les desavenències que s'han vist en el debat. El punt, segon punt de l'ordre del dia és la moció de suport a la causa del poble palestí. La Comissió Interior de 22 de juny informa favorablement amb el vot de la CUP i l'abstenció de la resta de grups. En aquest cas, del portaveu David de la CUP, si vol presentar la moció, dir alguna cosa al respecte. Internacionals que regeixen la responsabilitat de l'Estat per fets internacionalment il·lícits. Primer, tot fet internacionalment il·lícit de l'Estat genera la seva responsabilitat internacional. Segon, hi ha fet internacionalment il·lícit de l'Estat quan un comportament consistent en una acció o omissió A. és atribuït a l'Estat segons el dret internacional i B. constitueix una violació d'una obligació internacional de l'Estat. I tercer, es considerarà fet de l'Estat segons el dret internacional el comportament de tot òrgan de l'Estat, ja siga que exercisca funcions legislatives, executives, judicials o d'una altra índole, qualsevol que siga la seva posició en l'organització de l'Estat i tant si pertany al govern central com a una divisió territorial de l'Estat. Entenem, per tant, que les declaracions i mocions de l'Ajuntament de Pedreguer, com les dels poders públics en general, han de respectar també les obligacions jurídiques provenint del dret internacional, en particular aquelles que provenen dels tractats internacionals i del dret internacional vinculats per a l'Estat espanyol, atenent particularment, entre altres disposicions, el que resulta de l'article 29 de la llei 25/2014 de 27 de novembre de tractats i altres acords internacionals. Tots els poders públics, òrgans i organismes de l'Estat hauran de respectar les obligacions dels tractats internacionals en vigor en els quals Espanya siga part i vetllar per l'adequat compliment d'aquests tractats. Recordant que tant el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals com el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics
tractats, tots dos subscrits per l'Estat espanyol, obliguen a tots els estats a promoure i respectar el dret de lliure determinació dels pobles, enunciat en l'article 1, comú a tots dos pactes aconsegueix. 1. Tots els pobles tenen el dret de lliure determinació. En virtut d'aquest dret, estableixen lliurement la seva condició política i proveeixen així mateix el seu desenvolupament econòmic, social i cultural. 2. Per a l'assoliment de les seues finalitats, tots els pobles poden disposar lliurement de les seues riqueses i recursos naturals, sense perjudici de les obligacions que deriven de la cooperació econòmica internacional basada en el principi de benefici recíproc, així com el dret internacional. En cap cas podrà privar-se un poble dels seus propis mitjans de subsistència. I 3. Els estats part en el present pacte, fins i tot els que tenen la responsabilitat d'administrar territoris no autònoms i territoris en fideïcomís, promouran l'exercici del dret de lliure determinació i respectaran aquest dret de conformitat amb les disposicions de la Carta de les Nacions Unides. Tenint present la declaració sobre la concessió de la independència als països i pobles colonials continguda en la resolució 1514-15 de l'Assemblea General de les Nacions Unides de 14 de desembre de 1960, on es proclama que la subjecció de pobles a una subjugació, dominació i explotació estrangeres constitueix una denegació dels drets humans fonamentals. És contrari a la Carta de les Nacions Unides i compromet la causa de la pau i de la cooperació mundials. Posant de relleu també la declaració sobre els principis de dret internacional referents a les relacions d'amistat i a la cooperació entre els estats de conformitat amb la Carta de les Nacions Unides, conforme a la qual, primer, tot estat té el dret de promoure, mitjançant acció conjunta o individual, l'aplicació del principi de la lliure determinació dels pobles, de conformitat amb les disposicions de la Carta i de prestar assistència a les Nacions Unides en el compliment de les obligacions que se li encomanen per la Carta respecte en l'aplicació d'aquest principi, a fi de A. fomentar les relacions d'amistat i la cooperació entre els estats i B. posar fi ràpidament al colonialisme, tenint degudament en compte la voluntat lliurement expressada dels pobles que es tracte i tenint present que la submissió dels pobles a la subjugació, dominació i explotació estrangeres constitueix una violació del principi així com una denegació dels drets humans fonamentals i és contrària a la Carta de les Nacions Unides. I segon, el territori d'una colònia o un altre territori no autònom té, en virtut de la Carta de les Nacions Unides, una condició jurídica diferent i separada de la del territori de l'Estat que ho administra. I aquesta condició jurídica diferent i separada, conforme a la Carta, existirà fins que el poble de la colònia o territori no autònom hagi exercit el seu dret de lliure determinació de conformitat amb la Carta. Vist que, segons el principi de sobirania permanent sobre recursos naturals que va proclamar l'Assemblea General de les Nacions Unides de 1962, primer, el dret dels pobles i de les nacions de sobirania permanent sobre les seues riqueses i recursos naturals ha d'exercir-se en l'interès del desenvolupament nacional i del benestar del poble del respectiu estat, i que, segon, l'exploració, el desenvolupament i la disposició de tals recursos, així com la importació de capital estranger per efectuar-los, hauran de conformar-se a les regles i condicions que aquests pobles i nacions lliurement consideren necessaris o desitjables per autoritzar, limitar o prohibir aquestes activitats. I que, tercer, la nacionalització, l'expropiació o la requisició hauran de fundar-se en raons o motius d'utilitat pública, de seguretat o d'interès nacional, els quals es reconeixen com a superiors al mer interès particular o privat, tant nacional com estranger. En aquests casos, es pagarà a l'amo la indemnització corresponent conformement a les normes en vigor de l'Estat que adopta aquestes mesures en l'exercici de la seva sobirania i de conformitat amb el dret internacional. Conscient que l'Assemblea General, en una resolució referida a recursos naturals del poble palestí aprovada en 2002, primer, reafirma el dret inalienable del poble palestí i de la població del Golan sirià ocupat sobre els seus recursos naturals, incloses la terra i l'aigua. Segon, exhorta Israel, la potència ocupant, al fet que no explote, destruïsca, esgote, ni posa en perill els recursos naturals del poble palestí ocupat, inclosa Jerusalem Oriental i del Golan sirià ocupat. Tercer, reconeix el dret del poble palestí a reclamar una indemnització per l'explotació, la destrucció o l'esgotament dels seus recursos naturals o pel que constituïsca una amenaça per a ells. Atenent a la preocupació expressada per l'Assemblea General en 2003 per quant el mur construït per Israel, potència ocupant, en el territori palestí ocupat, inclosa Jerusalem Oriental i els seus voltants, que s'aparta de la línia de l'armistici de 1949, línia verda, ha suposat la confiscació i destrucció de terres i recursos palestins, la pertorbació de la vida de milers de civils protegits i l'annexió de facto d'extenses zones de territori, i subratllant que la comunitat internacional s'oposa unànimement a la construcció d'aquest mur. Recordant que l'Acord Internacional de Justícia, en el seu dictamen de 9 de juliol de 2004, relatiu a sobre les conseqüències jurídiques de la construcció d'un mur en el territori palestí ocupat, emès a comanda de l'Assemblea General de les Nacions Unides, va concloure que, primer, la construcció del mur que està levant Israel, la potència ocupant, en el territori palestí ocupat, inclosa Jerusalem Oriental i els seus voltants i el seu règim connex, són contraris al dret internacional. Segon, Israel té l'obligació de posar fi a les seues violacions del dret internacional,
té l'obligació de detenir immediatament les obres de construcció del mur que està elevant en el territori palestí ocupat, inclòs a Jerusalem Oriental i els seus voltants, desmantellar immediatament l'estructura allí situada i derogar o deixar sense efecte immediatament tots els actes legislatius i reglamentaris amb ella relacionats. Tercer, Israel té l'obligació de reparar tots els danys i perjudicis causats per la construcció del mur en el territori palestí ocupat, inclòs a Jerusalem Oriental i els seus voltants. I quart, tots els estats tenen l'obligació de no reconèixer la situació il·legal resultant de la construcció del mur i de no prestar ajuda o assistència per al manteniment de la situació creada per aquesta construcció. Tots els estats part en el quart conveni de Ginebra relatiu a la protecció deguda a les persones civils en temps de guerra de 12 d'agost de 1949 tenen a més l'obligació, dins del respecte per la Carta de les Nacions Unides i el dret internacional, de fer que Israel respecte el dret internacional humanitari incorporat en aquest conveni. Posant en relleu que l'Assemblea General va retirar en 2015 la seva preocupació per l'explotació per Israel, la potència ocupant de recursos naturals del territori palestí ocupat, inclosa Jerusalem Oriental, i per la destrucció en gran escala de terres agrícoles i horts que Israel, la potència ocupant, ha perpetrat en el territori palestí ocupat, en particular arrencant un gran nombre d'arbres fruiters i destruint granges i hivernacles, i pel greu impacte ambiental i econòmic d'aquests actes. Al mateix temps que va deplorar el perjudici que comporten els assentaments israelians per a recursos naturals palestins i altres recursos naturals àrabs, en particular de resultes de la confiscació de terres i el desviament forçat de recursos hídrics, que inclouen la destrucció d'horts i cultius i l'apropiació de pous d'aigua pels colons israelians, i de les greus conseqüències socioeconòmiques que porten amb si, abans de reafirmar la sobirania permanent del poble palestí sobre els seus recursos naturals. Atès que també, en 2015, l'Assemblea General va exigir que Israel, primer, desistisca de totes les pràctiques i mesures que violen els drets humans del poble palestí, en particular les que causen morts i ferits entre la població civil, la detenció i l'empresonament arbitraris de civils, el desplaçament forçós de civils i la destrucció i confiscació de béns de civils, incloses les demolicions de llars palestines, incloses les realitzades com a acte de càstig col·lectiu en violació del dret internacional humanitari, i que respecte plenament les normes de drets humans i complisca les obligacions jurídiques que li incumbixen a aquest respecte, en particular de conformitat a les resolucions pertinents de les Nacions Unides. Segon, posa fi a totes les seves activitats d'assentament, a la construcció del mur i a tota altra mesura tendent a alterar el caràcter, l'estatut i la composició demogràfica del territori palestí ocupat, inclosa Jerusalem Oriental i els seus voltants, totes les quals, entre altres coses, tenen efectes greus i nocius per als drets humans del poble palestí i les perspectives d'aconseguir sense demora la fi de l'ocupació israeliana que va començar en 1967 i un acord de pau general, just i durador entre les parts palestina i israeliana. Tercer, va condemnar tots els actes de violència, inclosos tots els actes de terror, provocació, instigació i destrucció, especialment l'ús excessiu de la força per les forces d'ocupació israelianes contra civils palestins, en particular en la franja de Gaza, que han causat la pèrdua de moltes vides i un gran nombre de ferits, fins i tot entre milers de xiquets i dones, danys i destrucció massius d'habitatges, béns econòmics, industrials i agrícoles, infraestructura vital com a xarxes de proveïment d'aigua, sanejament i electricitat, llocs religiosos i institucions públiques, inclosos hospitals, escoles, instal·lacions de les Nacions Unides i terres de cultiu, així com el desplaçament intern a gran escala de civils. I quart, va reiterar la necessitat de respectar la unitat, contigüitat i integritat territorial de tot el territori palestí ocupat. Recordant que l'Estatut de la Cort Penal Internacional de 17 de juliol de 1998, ratificat per l'Estat espanyol, tipifica els crims més greus de transcendència internacional, entre els quals figuren el genocidi, els crims de guerra i els crims de lesa humanitat, crims que comprenen, entre altres conductes, a la submissió internacional d'un grup nacional, ètnic, racial o religiós a condicions d'existència que hagin d'implicar la seva destrucció física, total o parcial, així com la matança i la lesió greu de la integritat física o mental dels membres del grup quan aquestes conductes es perpetren amb la intenció de destruir total o parcialment el grup en qüestió. B. L'assassinat, extermini, la deportació o trasllat forçós de poblacions, l'empresonament i la privació greu de la llibertat física en violació de normes fonamentals del dret internacional, la tortura, la persecució d'un grup o col·lectivitat amb identitat pròpia fundada en motius polítics, racials, nacionals, ètnics, culturals o religiosos. I C. El crim d'apartheid constituït pels actes inhumans, atac, extermini, esclavitud, deportació o trasllat forçós de població, empresonament o una altra privació greu de llibertat física en violació de normes fonamentals de dret internacional, tortura, violència sexual, persecució, etc. Comesos en el context d'un règim institucionalitzat d'opressió i dominació sistemàtiques d'un grup racial sobre un o més grups racials i a la intenció de mantenir aquest règim. Recordant així mateix que l'Assemblea General de les Nacions Unides va concedir a Palestina la condició d'estat observador permanent, no membre de les Nacions Unides. Convençut de la necessitat d'estimular la campanya transnacional de la societat civil mundial per al boicot, desinversions i sancions a Israel, BDS,
a través de mesures exclusivament pacífiques basades en els principis d'igualtat, no discriminació i justícia social, a fi de pressionar el govern d'Israel a través de mètodes no violents a complir les seues obligacions i respectar el dret del poble palestí a la seva lliure determinació i la seva sobirania sobre els territoris ocupats, complint totalment el dret internacional humanitari i el dret internacional dels drets humans, en línia amb la declaració de l'Olivera de 2014 promulgada en el Parlament d'Andalusia i impulsada pel Comitè del Fons Andalús de Municipis per a la Solidaritat Internacional. El Comitè de l'ONU per a l'exercici dels drets inalienables del poble palestí i l'Organització Mundial de Ciutats i Governs Locals Units. Tenim present que els denominats principis rectors sobre les empreses i els drets humans, posada en pràctica del marc de les Nacions Unides per a protegir, respectar i remeiar, disposen que els estats han de a. enunciar clarament què s'espera de totes les empreses domiciliades en el seu territori i o jurisdicció que respecten els drets humans en totes les seues activitats, principi fundacional, i b. promoure el respecte dels drets humans per part de les empreses amb les quals duen a terme transaccions comercials, principi operatiu, vist que els esmentats principis rectors eximixin a les empreses a respectar els drets humans, el que significa que han d'abstenir-se d'infringir els drets humans de tercers i fer front a les conseqüències negatives sobre els drets humans en les quals tinguin alguna participació, principi fundacional. B. evitar que les seues pròpies activitats provoquen o contribuïsquen a provocar conseqüències negatives sobre els drets humans i facin front a aquestes conseqüències quan es produïsquen. C. adoptar un compromís polític d'assumir la seva responsabilitat de respectar els drets humans i un procés de diligència deguda en matèria de drets humans per a identificar, prevenir, mitigar i rendir comptes de com aborden el seu impacte sobre els drets humans, principis fundacionals. Que D. aquest compromís ha d'expressar-se mitjançant una declaració política aprovada almenys al nivell directiu de l'empresa, la qual es faça pública i es difonga interna i externament a tot el personal, els socis i altres parts interessades, i que I. més generalment, les empreses han de procedir amb deguda diligència en matèria de drets humans, principis operacionals. Respectant les directrius de l'Organització Mundial del Comerç i entenent que l'abast de la clàusula de no discriminació prohibís que el tractament diferenciat basant-se en el lloc d'origen, discriminació arbitrària o injustificable, prohibint que se li apliquen a un país condicions favorables sense que se li apliquen les mateixes a altres membres de l'OMC i garantint que es doni igual tractament a béns importats o de producció local, serveis, marques, drets d'autor i patents, ressaltem que 1. La clàusula de no discriminació no prohibís que els actors públics puguen excloure a empreses de licitacions o contractes basant-se en les seues accions o polítiques. L'article 3.2 de l'acord de contractació pública assenyala els casos en els quals l'exclusió és possible, tals com no s'interpretarà cap disposició del present acord en el sentit que impedisca una part establir o exigir el compliment de mesures necessàries per a protegir la moral pública. Considerem que les violacions de normes imperatives i la participació en crims internacionals constitueixen violacions de la moral pública. Per tant, l'exclusió d'actors que participen en la implementació de violacions per part d'Israel de normes imperatives no és arbitrària, sinó que es tracta d'una regulació que té com a objectiu la implementació de resolucions de l'ONU i l'obligació erga omnes per a tercers estats. Ara passaríem als acords. La de la introducció, bueno, ja heu vist que és molt llarga, però realment el que ve a explicar és la motivació dels acords i ja exposa alguns punts que podrien tindre lloc a una certa discussió i per això bueno, també hem preferit llegir-los. Per tant, els acords aprova la següent moció de suport a la causa del poble palestí que comprèn les següents mesures articulades pacíficament i dins del respecte escrupulós de l'ordenament vigent i dels drets i llibertats fonamentals universalment protegits. Primera, es declara Pedreguer com àrea o espai de solidaritat i suport al dret de lliure determinació del poble palestí, interpretat de conformitat amb les disposicions pertinents del dret internacional i especialment de la Carta de les Nacions Unides i les resolucions de l'Assemblea General i del Consell de Seguretat que reconeixen proclamen els drets legítims del poble palestí a la lliure determinació, a la integritat del seu territori i els drets inalienables sobre les seues riqueses i recursos naturals, incloses les terres palestines i les seues aigües. 1.2. Àrea o espai lliure de crims de guerra, inclòs el crim d'apartheid, pel que en aquest marc l'Ajuntament de Pedreguer es suma a la campanya Espai Lliure d'Apartheid Israelià, ELAI, es compromet a difondre-ho entre la ciutadania i el seu teixit empresarial fent ús del segell Espai Lliure d'Apartheid Israelià, que rebrà de la xarxa solidària contra l'ocupació de Palestina. Així mateix, l'Ajuntament declara el seu suport al moviment BDS, boicot, desinversions i sancions, i es compromet a fomentar la cooperació per tots els mitjans lícits i pacífics amb el moviment. Articulat a nivell estatal per la Red Solidària contra l'Ocupació de Palestina,
i a nivell autonòmic i local de les organitzacions que donen suport al BDS i la causa palestina. Segona, expressa el seu suport a les resolucions pertinents de l'Assemblea General de les Nacions Unides relatives a l'arranjament pacífic de la qüestió de Palestina, en les quals s'afirma la necessitat que Israel es retiri del territori palestí ocupat des de 1967, inclòs a Jerusalem Oriental, es realitzen els drets inalienables del poble palestí, principalment el dret a la lliure determinació i el dret al seu estat independent. Es resolga de manera justa el problema de refugiats palestins de conformitat amb la resolució 194-3 d'11 de desembre de 1948 i cessen completament totes les activitats israelianes d'assentament en el territori palestí ocupat, inclosa Jerusalem Oriental, l'annexió del qual no ha sigut reconeguda per la comunitat internacional, que posa en relleu la necessitat de trobar la manera de resoldre, mitjançant la negociació, l'Estatut de Jerusalem com a capital de dos estats. Tercera, expressa la seva voluntat de contribuir a la realització dels drets inalienables del poble palestí i la consecució d'un arranjament pacífic en l'Orient Mitjà, exigint la finalització de l'ocupació i colonització de totes les seues terres i el desmantellament del mur i el reconeixement efectiu dels drets humans i llibertats fonamentals de la ciutadania palestina, incloent la població àrab palestina d'Israel per a una igualtat completa, així com respectant, protegint i promovent els drets dels palestins refugiats a retornar a les seues cases i propietats, com ho va estipular la resolució 194 de Nacions Unides, entre altres. Quarta, manifesta, de conformitat amb el dret internacional, l'Ajuntament de Pedreguer no pot ni deu incórrer en accions o omissions que comprometen la responsabilitat internacional de l'Estat espanyol a conseqüència d'una violació greu d'obligacions procedents de normes imperatives del dret internacional general, la qual cosa ocorre quan es produeix un incompliment greu o sistemàtic d'obligacions imperatives com les vinculades amb el principi de lliure determinació dels pobles. Cinquena, que els estats han de cooperar per a posar fi, per mitjans lícits, a tota violació greu de les normes imperatives del dret internacional general i que, a més, cap estat ha de reconèixer com a lícita una situació creada per aquesta violació greu, ni tampoc prestar ajuda o assistència per a mantenir aquesta situació. Sisena, subratlla que, com va advertir el Comitè de Drets Humans establit en virtut del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics en el qual l'Estat espanyol és estat part, en referir-se a l'índole de l'obligació jurídica general imposada als estats part en el pacte, les obligacions de drets humans derivades del pacte són vinculants per a tots els estats part en conjunt, de manera que tots els poders de l'Estat, executiu, legislatiu i judicial, i altres autoritats públiques o estatals, a qualsevol nivell, siga nacional, regional o local, estan en condicions d'assumir la responsabilitat de l'estat part. Setena, que per tals motius l'Ajuntament de Pedreguer, 1. No realitzarà acte o omissió d'alguns que contribuïsquen a perpetuar l'ocupació israeliana dels territoris palestins ocupats o que suposen el reconeixement de la colonització il·lícita israeliana de territoris palestins ocupats. No realitzarà acte o omissió alguns que contribuïsquen a l'espoli, explotació, destrucció i o esgotament de les riqueses i recursos naturals palestins, incloses les seues terres i les aigües o els posen en perill. 3. No realitzarà acte o omissió alguns que contribuïsquen a l'espoli, destrucció i o suplantació de patrimoni històric, artístic, cultural o científic palestins o es posen en perill. 4. Tenint en compte que l'article 82 del text refós de la llei de contractes del sector públic faculta als òrgans de contractació o als òrgans auxiliars a recaptar de l'empresari aclariments sobre els certificats i documents presentats o requerir-li per a la presentació d'altres complementaris. L'Ajuntament de Pedreguer incorporarà, en els plecs de condicions de tots els contractes administratius d'obres, serveis, gestió de serveis públics i subministraments licitats per aquest Ajuntament, criteris de selecció que establisquen l'obligatorietat per part dels licitadors que opten a l'adjudicació d'aquests contractes de presentar una declaració en la mateixa mesura en la qual s'exigeix el compliment de les seves obligacions fiscals o envers la Seguretat Social, de no estar involucrat, directe o indirectament, en accions o omissions que suposen una violació de drets humans ni del dret internacional humanitari, ni activitats d'espoli, esgotament, explotació, amenaça o destrucció de recursos naturals, incloses les terres i aigües, i o patrimoni del poble palestí anteriorment referit. Amb tal fi, els licitadors presentaran una declaració jurada, el model del qual anirà inclòs en els plecs de condicions i acompanyarà la documentació administrativa de l'oferta del licitador. Serà assignada pel representant legal de l'empresa o organització, que afirmarà més no estar culpable en la comissió directa o indirecta per acció o omissió de cap delicte i violació dels drets humans recollits en la Declaració Universal dels Drets Humans, el Pacte Internacional de Drets Econòmics, Socials i Culturals, el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, el Conveni Europeu per la Protecció dels Drets Humans i de les Llibertats Fonamentals, l'Estatut de Roma de l'Acord Penal Internacional, el Conveni de Ginebra relatiu al tracte a causa de presoners de guerra, el Conveni de Ginebra relatiu a la protecció deguda de les persones civils en temps de guerra, el protocol addicional als convenis de Ginebra del 12 d'agost de 1949 relatiu a la protecció de víctimes dels conflictes armats internacionals, protocol 1,
Per avaluar el compliment d'aquest criteri de selecció, les meses de contractació corresponents respectaran en tot moment les disposicions de l'article 139 del Reial Decret Legislatiu 3/2011, de 14 de novembre, pel qual s'aprova el text reforç de la Llei de Contractes del Sector Públic, donant als licitadors un tractament igualitari i no discriminatori i ajustant la seva actuació al principi de transparència. 5. Incorporar criteris de selecció similars en les bases i convocatòries de les subvencions otorgades per l'Ajuntament, de manera que es garantisca que els diners públics destinats a la prestació de serveis o al desenvolupament d'activitats empresarials o no lucratives no es destinen a entitats, empreses o organitzacions no governamentals que cometen fraus o delictes tipificats en l'ordenament jurídic espanyol o en els tractats internacionals subscrits per l'Estat espanyol. Ja estem acabant. 8. Informar i advertir, en línia amb la Unió Europea i el Ministeri d'Afers Exteriors i de Cooperació, a la ciutadania i al teixit empresarial del municipi de Pedreguer, que vendre, comprar, invertir o signar contractes amb les entitats i colònies israelianes il·legals que en els territoris palestins ocupats han sigut declarats il·legals pel Consell de Seguretat de Nacions Unides, inclòs el sector agroalimentari, bancari, exportador i turístic, i que exploten, expolien, destruïxen, amenacen o esgoten els recursos palestins al fet que es refereix al paràgraf anterior, pot suposar la violació del dret inalienable del poble palestí sobre els seus recursos naturals, incloses les seues terres i les seues aigües, i que el poble palestí té dret a reclamar una indemnització per l'explotació, la destrucció o l'esgotament dels seus recursos naturals o pel que constituïsca una amenaça per a ells. A més, aquests actes prohibits poden comprometre la responsabilitat pels crims de guerra o una implicació en litigis amb la població palestina afectada. 9. Instar el govern del País Valencià i el govern espanyol a que adopten totes les mesures necessàries per a posar fi a la complicitat derivada de les relacions comercials i institucionals amb governs que vulneren de manera flagrant, massiva o sistemàtica els drets humans i el dret internacional humanitari, exigint, entre altres mesures, que 1. No s'autoritza cap transferència d'armes convencionals, municions, peces o components si en el moment de l'autorització es té coneixement que les armes o els elements podrien utilitzar-se per a cometre genocidi, crims de lesa humanitat, infraccions greus del Conveni de Ginebra de 1949, atacs dirigits contra béns de caràcter civil o persones civils protegides o altres crims de guerra tipificats en els acords internacionals en els quals siga part, tal com s'estipula en l'article 6.3 del Tractat sobre el Comerç d'Armes fet a Nova York el 2 d'abril de 2013. I 2. S'avalua de manera objectiva i no discriminatòria, conforme al previst en l'article 7 d'aquest tractat, si una exportació no prohibida d'armes convencionals, municions, peces i components podrien contribuir a la pau i a la seguretat o menyscabar-les, utilitzar-se per a cometre o facilitar una violació greu del dret internacional humanitari o del dret internacional dels drets humans. 10. Comunicar el contingut d'aquesta moció als governs espanyol i del País Valencià, als diferents grups parlamentaris del Congrés dels Diputats espanyols, de les Corts Valencianes i del Parlament Europeu, així com a la missió diplomàtica d'Israel a l'Estat espanyol i a la missió diplomàtica de Palestina a l'Estat espanyol. I per últim, la 11. Aquesta moció no haurà d'interpretar-se en detriment o menyscapte dels principis de la Carta de les Nacions Unides, ni en el sentit de conferir dret algun per a emparar, emprendre i desenvolupar activitats o realitzar actes tendents a la supressió de qualsevol dels drets humans i llibertats fonamentals universalment reconeguts. Molt bé. Si vol raonar el sentit del vot. Sí, simplement. Des de la punta de la moció, donem-nos això a la part de la llibertat de la sessió de PSC des de la part de la sessió i la resta de la part. Moltes gràcies. Guillermo. Andrés. Bé, després del text tan profund i que demostra molt bona voluntat per part de la CUP al presentar aquest això, sí que volem manifestar expressament que el Grup Popular Municipal dona suport a la causa del poble palestí per mitjà del compliment de les resolucions de l'Assemblea de les Nacions Unides i que respectem, per supost, tota mena de drets humans habidos i per haver. Però, clar, no compartim part de les resolucions que vostè proposa en aquesta moció, com és el tema de que es faci un boicot per part del teixit empresarial de Pedreguer al poble israelià o a tots aquells que puguin estar involucrats en això. Si s'ha sentit detalladament el que vostè mencionava, ho ha llegit també, i pareix que vostè passarà un compilance a les empreses locals perquè tinguin que complir tota una sèrie de requisits que, evidentment, això serà de difícil comprovació. Però bé, dit això, tinc que dir també que no som partidaris del boicot, com dit abans. No obstant això, Pedreguer considera que, i crec, i així és, que és solidari i està en contra de l'apartheid, sense necessitat de tindre ningú segell que ho manifeste públicament, ni perquè es declara ninguna àrea o espai lliure. Pense que tots els ciutadans són prou conscients d'això i no necessitem ninguna marca.
Dit això, i centrant-me en el tema del boicot que plantegen vostès, com que efectivament la seva ideologia és anticapitalista, estan en contra de qualsevol conveni de col·laboració entre països. I així és on està el problema, perquè, clar, avui en dia les relacions bilaterals entre Israel i Espanya han arribat a un alt grau de maduresa i entendiment. Clar, tot això xocaria en aquesta declaració, perquè, clar, si estem negociant en empreses israelianes i important i exportant productes, pues, qui no li diu a vostè que les carxofes que venen d'allí no estan en terreny palestí? Per tant, en aquesta línia, el que proposa vostè és que li diguem a l'empresari local, mas i mas, que no compre la fruita que possiblement vinga de territoris ocupats. O podem dir-li a Rolser que no exporte carros perquè, evidentment, està negociant en empreses o comerciant en Israel i, efectivament, això pot suposar que en aquests recursos estiguin menys valorant-se i encara agreujant més la situació dels palestins. O a Paco Martínez, que exporta bolsos via internet a Israel. Per tant, això és un poc el que posem en qüestió, que l'Ajuntament tinga que instar aquesta situació respecte al teixit empresarial de Pedreguer. Clar, hi ha que dir que el volum de comerç bilateral entre Espanya i Israel en l'any 2016 va ser de 1.450 milions d'euros, evidentment en matèria i béns. I això, evidentment, és una tassa molt elevada i ve com poc difícil que es renunciï a aquesta situació. Ja sé que vostè dirà que estem en un món capitalista, però, bueno, evidentment, aquesta és la situació. I una cosa curiosa és que, efectivament, el president, bueno, les visites a nivell institucional han sigut múltiples, però el president de la Generalitat, en el 2013, acompanyat d'una delegació institucional de la Generalitat de Catalunya, va estar en Israel, amb tots els consellers, l'alcalde de Barcelona, 30 empresaris i 20 directius de centres tecnològics d'investigació catalana. Clar, es van desplaçar també el president de Càmera de Comerç, de Manresa, de Girona, es va firmar una carta d'intencions per augmentar la cooperació entre Acció i Matimob i 100 acords en el Weizmann Institut i el Technicon per a fomentar la investigació conjunta i intercanvi de professorat. En l'àmbit institucional van tindre entrevistes en tots. Clar, vostès estan donant suport a un govern que té pactes signats amb Israel, però per a dar i tomar. Per tant, no sé si vostès en la seva responsabilitat que té la CUP en Catalunya pues estan fent alguna cosa perquè es rescindisquen tots els pactes, perquè suposadament tot aquest volum de negoci està potenciant alguna situació que estem segur que serà dolenta pels palestins. Per tant, entenem que aquest boicot que vostès proposen es quedarà en la mera intencionalitat i no es portarà a terme. I per acabar ja li dic que segurament el cotxe que vostè conduïs té interessos en Israel i els fons israelians són part de l'empresa. La roba que vostè porta també és part d'un negoci en Israel. Evidentment, els fons israelians estan en Espanya, estan invertint en empreses espanyoles. Iberdrola, sense anar més lluny, té interessos en Israel i, evidentment, vostès contraten en Iberdrola. Evidentment, no podem dir que Iberdrola no contraten ells perquè no contrataran ells. Per tant, en el dia a dia estem envoltats en un món global de situacions d'eixes. Per tant, reconeguem el problema de la causa palestina, estem perquè la resolució de l'Assemblea de les Nacions Unides es compleixen, però, desgraciadament, no som partidaris d'aquest boicot perquè es quedarà en un no-res i, al final, vostès mateixos tampoc l'apliquen. Per tant, la nostra postura serà abstindre-nos en aquesta moció. Moltes gràcies. Blai? Sí, simplement indicar que donarem suport a la moció i que volem refermar el seu caràcter solidari, antiracista i pacifista, perquè pensem que no podem tancar els ulls davant de l'apartheid que l'Estat d'Israel sotmet al poble palestí. I dit això, simplement recordar que la mateixa moció que s'aprova, que es debat avui ací, va ser aprovada idènticament per unanimitat en la Diputació de València. Moltes gràcies. Al segon torn. Sí, bé, bueno, la postura del Partit Popular ja més o menys la podíem imaginar. Breument, sobre el tema de les empreses que diu vostè, que la moció ja explica prou de què es tracta, o sigui, no es tracta de lo que diu vostè. Després, sobre això de que si som anticapitalistes estem en contra dels negocis entre països, no sé on se ho treu vostè, no sé quines teories ha llegit vostè, però això no és cert. Això no és cert,
pot vostè documentar-se una miqueta, llegir una miqueta que li vindrà bé i veure com això no és per a res cert. Tampoc sé com sap vostè la roba que porta d'on és, vull dir, no ho entenc, si és que vostè últimament sembla un expert en moda, va opinant de la moda de tot el món. I per últim, simplement remarcar que el boicot és una eina que van practicar Gandhi, Rosa Parks, Martin Luther King, Nelson Mandela, la Sud-àfrica de l'apartheid, i que la campanya específica del BDS té de suport a gent com el científic Stephen Hawking, Desmond Tutu, Stefan Hessel, a més de molts supervivents jueus de l'Holocaust, hi ha molts col·lectius israelians, palestins i demés. Moltes gràcies. Guillermo? Andrés? Passem a votació. Vots a favor de la moció de suport a la causa del poble palestí? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat, per tant, el punt número 13. És la moció sobre tancament del CIES. Va ser dictaminat favorablement per la Comissió d'Interior de 22 de maig amb el vot de la CUP i l'abstenció de la resta de grups. David. Més concreta. M'he comparat amb la primera. Bé, després d'anys de treball realitzat per la campanya pel tancament de centres d'internament d'estrangers, CIES No, i les diferents organitzacions en defensa dels drets humans en general i dels drets de les persones migrants en particular, s'ha aconseguit visibilitzar la realitat dels centres d'internament d'estrangers d'ací endavant CIE i denunciar l'opacitat i impunitat que es envolta. Com a conseqüència del treball realitzat amb les institucions i partits polítics, el 15 d'octubre de 2015, les Corts Valencianes van aprovar una proposició no de llei per la qual resol 1. Acordar la condemna de les identificacions policials per perfil ètnic, instant els ajuntaments, la Generalitat i el govern espanyol que prohibisquen de manera explícita i en caràcter immediat els controls policials basats en aquest tipus d'identificacions. Declarar el territori valencià com a zona lliure de centres d'internament d'estrangers. 2. Instar el govern espanyol a iniciar el procés de tancament d'Estier, cedir a l'Ajuntament de València els terrenys on actualment es troben les instal·lacions de CIE de Sapadors per a transformar-lo, després d'un procés participatiu, en un espai obert a la ciutadania per a dur a terme iniciatives de caràcter social o veïnal. 3. Instar el Consell a, mentre no es produïsca el tancament definitiu del CIE de Sapadors, constituir una comissió de seguiment permanent sobre el mateix, on estiguen representades les organitzacions i entitats socials associades a la reivindicació del seu tancament i a la defensa dels drets humans. Crear un comitè de persones expertes que realitzen una proposta sobre polítiques d'asil i migratòries en el qual puguen participar de manera activa les organitzacions de defensa dels drets humans. 4. Realitzar una auditoria que permeta revisar i avaluar en profunditat quines han estat les causes que han provocat que estigui que havien estat creats com a establiments públics no penitenciaris que haurien d'haver salvaguardat els drets i llibertats reconeguts en el nostre ordenament jurídic s'hagin convertit en la pitjor versió de l'objectiu per la qual van ser creats. Fruit del que antecedeix, es presenta avui l'Ajuntament de Pedreguer la present moció a fi d'iniciar un camí ferm cap a un canvi de paradigma en les polítiques d'immigració, estrangeria i asil, un camí que comporta deixar d'entendre la immigració com un problema per a passar a concebre'l com un dret, a més de com allò que és un fenomen social i complex consubstancial a qualsevol època històrica. La privació de llibertat per estar irregular en estia confronta amb el dret a la llibertat i a la seguretat personals proclamats en l'article 3 de la Declaració Universal dels Drets Humans i en l'article 9 del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics. En concret, la detenció en CIE ha estat denunciada per tractar-se d'una mesura legislativa desproporcionada i incompatible amb l'article 5 de la Convenció Internacional sobre l'eliminació de totes les formes de discriminació racial. No obstant això, a l'Estat espanyol, la constitucionalitat de l'internament ha estat avalada pel Tribunal Constitucional, però condicionada a una sèrie de requisits d'excepcionalitat, control jurisdiccional i un suposat caràcter no penitenciari dels centres, que no es corresponen a la realitat. L'actual marc normatiu de la Unió Europea, d'ací endavant UE, obliga l'Estat a expulsar o regularitzar les persones que es troben en situació irregular. Així s'estableix, en efecte, en la Directiva 2008-115-CE del Parlament Europeu i del Consell, de 16 de desembre de 2008, relativa a normes i procediments comuns en els Estats membres per a la tornada de les persones nacionals de tercers països en situació irregular, BOE número 348, de 24 de desembre de 2008, coneguda com a directiva de retorn. Però l'article 15.1 d'aquesta mateixa norma, quan regula l'internament previ a l'expulsió, d'una banda, exigeix que s'adopten amb eficàcia altres mesures suficients de caràcter menys coercitiu i, per altra banda, disposa del seu caràcter potestatiu en establir que els Estats membres podran mantenir internats els nacionals de tercers països que siguin objecte de procediments de tornada. Per tant, si bé és possible, no és en absolut obligatori que l'Estat espanyol o qualsevol altre estat de la Unió Europea compti en cap CIE.
Amb escrupolós respecte a la legislació europea vigent, demà, amb majoria social i voluntat política, es poden tancar tots els TIES existents en el territori. Aquesta possibilitat torna en obligació quan es constata que els TIES resulten ineficients i innecessaris des del punt de vista de la funció per la qual van ser creats i que en els TIES espanyols es vulneren els drets més bàsics de les persones privades de llibertat. El tancament del CIE és ineficient, no proporcional i necessari. Els CIE, a banda de ser espais que vulneren drets humans, són dispositius que no compleixen la funció per a la qual han estat creats, l'internament com a mesura cautelar per assegurar la deportació, ja que menys de la meitat de les persones que passen pels CIE de l'estat espanyol són deportades. Així, els CIE esdevenen mecanismes de xantatge, eines de pressió i manipulació per a la població migrant que pateix l'amenaça permanent de l'internament en la seva vida quotidiana. A tot això, es suma la conveniència de tindre en compte els alts costos que s'estan destinant a detenció, internament i deportació de persones migrants. El Ministeri d'Interior ha reconegut una despesa de 8,8 milions d'euros anuals destinats a la gestió dels CIE, als quals han de sumar-se els 11.985.600 euros pressupostats en l'any actual per a l'execució dels macrovols de deportació. El cost mitjà per persona internada, a pesar que no hi ha dades públiques, se situa en els 100 euros diaris, sense comptar el cost de les infraestructures ni personal. Dos, vulneració de drets fonamentals. A banda de la seva pròpia existència, puga considerar-se contrari als drets humans. Resulta provat que en aquests centres es violen sistemàticament els drets més bàsics de les persones privades de llibertat. Les vulneracions, tal com ha reconegut el propi govern, no han cessat en l'aprovació del Reglament 162/2014, pel qual es regula el Reglament de Funcionament i Règim Interior dels CIE, aprovat el Reial Decret del 14 de març de 2014, BOE número 64 de 15 de març de 2014. El reglament no ha comportat cap tipus de millora en la garantia dels drets de les persones internes, entre altres raons perquè no ha limitat l'ampli marge d'arbitrarietat atribuït als directors dels CIE i perquè ha fet cas omís d'aspectes essencials que havien tractat de garantir les resolucions dels diferents jutjats de control, no incorporant-los a la norma. Els CIE constitueixen espais opacs en els quals no es garanteixen adequadament drets tan bàsics com la salut física i mental, l'educació o la identitat, però tampoc drets fonamentals com són els drets a la vida personal i familiar, a la intimitat, a la integritat física, a l'accés a la justícia o fins i tot a la pròpia vida. Les persones privades de llibertat en un CIE, però també les del seu entorn, familiars i amistats, pateixen una situació personal extremadament dolorosa. I aquest patiment, com també les vulneracions de drets, resulta més greu encara en el cas de les dones, com afirma l'Associació per la Prevenció de la Tortura. Les dones s'enfronten a una major vulnerabilitat i risc que els homes. S'ha provat que entre les dones tancades en el CIE hi ha embarassades, víctimes de tràfic de persones amb finalitat d'explotació sexual, possibles sol·licitants de protecció internacional o mares que, en ser expulsades, deixaran en el territori de l'Estat les seues filles i fills. També s'ha demostrat que les dones en el CIE, lluny de rebre una atenció adequada a les seues circumstàncies, són objecte de tot tipus de discriminacions i abusos directes i indirectes. Finalment, no podem obviar la connexió que existeix entre l'ús de controls policials basats en perfils ètnics, l'internament en CIE, els vols de deportació i la pràctica d'expulsions sense les degudes garanties jurídiques, tant des de comissaries com des del CIE. A l'Estat espanyol i la Unió Europea, una de les actuacions que viola de forma més directa el principi d'igualtat i de no discriminació és l'actuació policial basada en els perfils ètnics. La Comissió Europea contra el Racisme i la Intolerància del Consell d'Europa, ECRI per les seves sigles en anglès, ha definit la realització de batudes per perfils racials com l'ús per part de la policia, sense justificació objectiva i raonable, de criteris d'ètnia, color, la llengua, la religió, la nacionalitat o l'origen nacional o ètnic per activitats de control, vigilància o investigació. Són aquestes batudes en l'espai públic o en les xarxes de transport una de les portes d'entrada de les persones en situació irregular a CIE. Controls basats en perfils ètnics són il·legítims, discriminatoris, racistes i injusts. Vulneren drets fonamentals, atenten contra la dignitat, contra el dret a la lliure circulació de les persones, incompleixen els criteris fixats en la legalitat vigent, soscavant el principi de l'estat de dret. Els controls de segregació social alcen fronteres internes i potencien la diferenciació social entre la població autòctona i estrangera. A causa d'això, generen un imaginari estigmatitzador que relaciona migració i delinqüència, presentant a la població migrada com contrafeta i enemiga, sempre sota sospita el que origina xenofòbia i racisme social. L'alta freqüència dels controls reforça la sensació d'inseguretat i provoca una alarma social fabricada artificialment, degradant la convivència i la cohesió social en els barris. Cap destacar que en l'actualitat la major part de les deportacions s'estan portant a terme sense respectar el dret fonamental a tutela judicial efectiva. Article 25c. Degut al fet que el cos de policia nacional espanyola
està portant a terme deportacions express en les quals persones migrants són detingudes i retornades al seu país o tercer país en el marc de les 72 hores d'una detenció en comissaria, sense que s'avise, en la major part dels casos, al seu representant legal i sense que pugui realitzar-se una revisió jurisdiccional de l'ordre d'expulsió, la qual pot estar vigent des de fa diversos anys, tot podent estar absolutament desactualitzada. Aquesta pràctica de deportacions express es produeix amb una major intensitat quan el Ministeri de l'Interior o l'Agència Europea Frontex tenen previst noliejar un avió ad hoc de deportació a un estat determinat. La contractació d'aquests vols col·lectius de deportació fomenta els controls policials per perfil ètnic o racial, amb finalitat d'omplir els avions, així com les deportacions express sense les degudes garanties. A més, en els vols de deportació no es garanteixen els drets fonamentals de les persones deportades. La prova més evident és que el protocol de deportació del Ministeri d'Interior de 2007 autoritza la sedació forçosa de les persones que van ser deportades, així com la seva immobilització amb brides, cordes o manilles, quan no en camises de força. La present moció no respon a la voluntat de generar mecanismes municipals de compliment del principi d'igualtat, respon a la voluntat de generar mecanismes municipals de compliment del principi d'igualtat i de no discriminació entre totes les persones que viuen i resideixen en el territori de l'Estat. Certament, són els ajuntaments i ens locals, en tant que espais polítics de proximitat entre la ciutadania i les institucions, qui han de fomentar el desenvolupament de la democràcia i l'igualtat en l'exercici dels drets, per la qual cosa, prenent en compte els principis de proximitat i subsidiarietat, han de reclamar la garantia dels principis i drets constitucionals i internacionals. I ja passem als acords. L'acord previ, manifestar el compromís de l'Ajuntament de Pedreguer a treballar per la erradicació del racisme en la seva ciutat i a garantir la igualtat de drets i oportunitats per a tots els seus ciutadans i ciutadanes. Primer, manifestar el compromís d'emprendre mesures municipals sobre la base de la legalitat i competències existents, amb l'objectiu de garantir que cap persona sigui identificada i detinguda per qüestions racials i privada de llibertat pel sol fet de trobar-se en situació administrativa irregular. Sobre la base d'això es comunicarà als diferents cossos policials que actuen en el municipi de forma escrita i mitjançant els organismes de coordinació existents l'oposició d'aquest ajuntament a la identificació passada en perfil racial, la detenció i trasllat al CIE de cap de vi o veïna del municipi. Segon, adherir-se als acords arribats en la proposició no de llei de tramitació especial d'urgència sobre el tancament del centre d'internament d'estrangers de Sabadors. Tercer, instar el govern de l'Estat espanyol que iniciï un procés que conduïsca al tancament dels centres d'internament d'estrangers i que, en concret, en el termini més breu possible i en un màxim de 6 mesos, acorda el tancament del centre d'internament d'estrangers de Sabadors a València. Quart, instar el govern que cessen les deportacions express, mitjançant les quals la policia deporta veïnes i veïns del municipi sota un règim de detenció de 72 hores, sense previ avís i sense que en molts casos intervinga cap tipus d'assistència lletrada. Cinquè, instar el Ministeri d'Interior perquè derogue, per vulnerar els drets fonamentals de qui habita en el municipi, el protocol de deportació de la Policia Nacional de 2007 que permet, entre altres mesures vulneradores de drets, la sedació forçosa, la immobilització mitjançant camises de força, brides o corretges de les persones que van ser deportades. Sisè, instar el Ministeri d'Interior perquè no realitzen deportacions en vols col·lectius, en els quals s'ha constatat un gran nombre de situacions de vulneració de drets, tant en el procediment que s'empra per a contemplar les places de cada aeronau com en els vols propis. I setè, instar el Ministeri d'Interior perquè no realitzen deportacions i garantisca la lliure circulació de persones independentment de la seva nacionalitat. Molt bé. Si vol afegir algun raonament més al... Simplement que la CUP votarem a favor d'esta moció, donant ple suport a la campanya pel tancament d'Estie, ja que creiem que cal acabar amb totes les estructures i polítiques racistes i classistes que han parat l'Estat espanyol i la Unió Europea, i creiem que això va en consonància també amb la declaració de Pedreguer Poble Refugi que va aprovar aquest plenari, i per això no només demanem el vot a favor, sinó que anirem al govern municipal a que col·labori en la campanya pel tancament d'Esties. Moltes gràcies. Guillermo? Des del grup socialista també votarem a favor d'esta moció, perquè evidentment en Esties hi ha una clara vulneració dels drets humans i pensem que són aspectes que n'hi ha que solucionar-se i que hem de fer força des dels ajuntaments. Moltes gràcies. Andrés? Bé, començaré dient que a veure, ens agrada o no entrar a un país de forma il·legal, la paraula ho diu, és il·legal. I per tant, per desgràcia, en molts països, per sort en Espanya no ho és considerat un delicte. Bé, estem sotmesos a la llei i ens estarem d'acord. I tenim una llei, que és la llei d'estrangeria, que és la que regula totes aquestes situacions. I estem d'acord en que efectivament l'assumpte CIES necessita un canvi profund a fi de que s'asseguren condicions dignes de les persones estrangeres que són portades d'aquests llocs, per contravenir, i torno a dir, una llei de naturalesa administrativa, com és la llei d'estrangeria.
Està clar que tots els països del voltant tenen unes regulacions més o menys estrictes al voltant d'aquestes situacions. Però bueno, si partim de la base de que la llei és la que marca l'actual del sistema actual i dels òrganos que apliquen la llei, cal dir que efectivament són els jutges d'instrucció els que decideixen si una persona entra o no entra en un CIE. I el jutge d'instrucció, quan decideix això, és perquè té que donar compliment a una llei, que és la llei d'estrangeria. Si volem començar a canviar aquesta situació, el que tenim que començar, torne a reiterar, és a fer propostes per a aquesta llei es canvie. I si la llei es canvia, segurament no estaran els CIEs i s'encardinaran altres mesures per a evitar aquesta situació. Però pense que aquesta no és la finalitat. La finalitat no és que es canvi, la finalitat és tancar els CIEs. I ahí podem estar d'acord, però sempre que es busquen alternatives viables d'aquesta situació. I l'alternativa no és tancar els CIEs demà i que tota la situació i la població que està de forma irregular en Espanya pues circula lliurement, perquè no som un país, estem en Europa, tenim unes regulacions al respecte de la immigració il·legal contragudes a nivell europeu i no podem decidir molt per mateixa aquesta situació. Per tant, les mesures alternatives, no hem vist ninguna mesura alternativa. La mesura alternativa és tancar els CIEs i aquesta solució no és l'òptima, perquè serà molt bonica, però no és l'òptima. Tenim que fer alguna cosa en aquesta situació. El que hauria de fer és canviar la llei. I per a canviar la llei, el que s'ha de fer és instar el govern, com diu vostè, que torna a dir, un govern en minoria, el que haurien de fer és instar a les forces que proposen aquesta situació. I també valdria que el senyor Pablo Iglesias, Alberto Garzón o Gabriel Rufián, com a cares visibles dels grups parlamentaris que des del Congrés han expressat el seu rebuig a CIE, donen un pas endavant i al marge dels numerets parlamentaris que munten, pues, presenten propostes legislatives que desenvolupen com a mínim les alternatives que proposen a la llei d'estrangeria. I a partir d'ahí podrem començar a tancar els CIEs en unes alternatives reals i absolutament solvents. Està molt bé que s'intenten millorar les condicions dels CIEs, però ja que tenen en compte que la llei d'estrangeria únicament regula en quant a l'ingrés i en quant a la decisió judicial de que aquesta persona que ha incomplit una llei administrativa tingui que estar en un centre. I no és gratuït el fet de que estigui en el centre, perquè la llei d'estrangeria, en el seu article 101, ens diu que el detès en una infracció administrativa deu de presentar-se periòdicament davant les autoritats competents. Té que tenir una residència obligatòria en determinat lloc. Se li retira el passaport o document acreditatiu de la seva nacionalitat. Previa entrega d'un resguard acreditatiu de tal mitjà. Clar, en aquestes circumstàncies és impossible complir la llei d'estrangeria si no tenen a la gent situar i col·locar en algun lloc. Estem d'acord en que es vulneren els drets humans de les persones estrangeres en aquests centres, però evidentment el que estem començant és per modificar la llei, perquè estic segur que a ningú jutge d'instrucció se li corrigi ingressar a ningú en un CIE si no li marca la llei aplicable i per desgràcia estem somesos a l'imperi de la llei. Per tant, portem en falta mesures alternatives del tema del CIE, dels CIEs. No podem entendre que vostès vulguin tancar-los sense aportar ninguna solució a aquesta situació, i si el que pretenen és que es circuli lliurement, pues, bueno, no depèn de nosaltres, sinó que depèn a nivell europeu de la Comunitat Europea, que efectivament vol regular aquesta situació, perquè, com vostè entendrà, i cabe conforme hem començat, entrar a un país de forma il·legal no és la forma més òptima per a poder obtindre els drets i els beneficis que té un país. I efectivament som conscients de que n'hi ha una situació al voltant dels països més desenvolupats i més perjudicats per les situacions global mundial que necessiten buscar-se un mig de vida. Però clar, també hi ha que tenir en compte que la legislació deu d'aplicar d'una forma, si no estricta, sí que en base a la situació actual. I torno a dir, si la proposta és tancar, iniciativa legislativa per part dels grups que ho proposen i modificació de la llei d'estrangeria. No demanen que els que estan obligats a complir la llei la incomplisquen. I sobretot reiterar de que la milloria d'aquesta situació d'aquestes persones es té que buscant alternatives, no obrint el camp i que cada un incomplisca les normes conforme li vinguin. Moltes gràcies. Blai. Sí. Bé, des de Compromís votarem a favor de la moció, ja que ens oposem a centres d'internament d'estrangers per les raons que s'han exposat en la moció.
considerem que cap persona és il·legal i migrar és un dret i, per tant, votarem a favor de la moció. Moltes gràcies. El segon torn es vol fer servir? Sí. Dos apunts pel que deia el portaveu del Partit Popular, que de fet ja es diu en la introducció de la moció, llegis literalment un camí que comporta deixar d'entendre la immigració com un problema per a passar a concebre com un dret, a més com allò que és un fenomen social i complex consubstancial a qualsevol època històrica. I per altra banda, per l'argument principal que ha fet servir el portaveu del Partit Popular, un altre paràgraf que deia la moció: per tant, si bé és possible, no és en absolut obligatori que l'Estat espanyol o qualsevol altre estat de la Unió Europea compte amb cap CIE. Amb escrupolós respecte a la legislació europea vigent, demà, amb majoria social i voluntat política, es poden tancar tots els CIE si estan en el territori. Aquesta possibilitat torna en obligació quan es constata que els CIE resulten ineficients i innecessaris des del punt de vista de la funció per la qual van ser creats i que en els CIE espanyols es vulneren els drets més bàsics per a les persones privades de llibertat. Per tant, amb escrupolós respecte a la llei vigent, es poden tancar els CIE sense necessitat de fer cap aportació alternativa. Guillermo? Andrés? Sí, mencionar que emigrar és un dret, però sempre en les condicions que marquen la legislació vigent de cada país. I, evidentment, es pot considerar que és un dret a nivell humà, però, per desgràcia, no és així. Per tant, insta a que es modifiquen totes les lleis que impedeixen la lliure circulació per a que, com diu el portaveu de Compromís, emigrar siga un dret reconegut per tots els estats. Però, com a dia d'avui, no és així, doncs, hem d'estar sotmesos a l'imperi de llei, ens agrada o no ens agrada. Per tant, està molt bé que sigui un dret, però un dret si es complissin les condicions que estan en vigor en cada país. Vale. Sí, bé, com li ha comentat el portaveu de la CUP, les condicions possibiliten el tancament de CIEs i que no continua perpetuant-se aquesta situació. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la moció sobre el tancament dels CIE. Per tant, queda aprovada per unanimitat. Si de cas, bueno, punt número 14. És la moció sobre actes religiosos. Va ser dictaminada favorablement per la Comissió d'Interior de 22 de juny amb el vot a favor de la CAP, de la CUP i l'abstenció de la resta de grups. David? Vivim en una societat complexa i diversa en què cadascuna de les persones té pensaments i creències pròpies i respectables sempre que no suposen la negació de les llibertats de les altres. Lluny de negar la diversitat de formes religioses, l'espai compartit, l'espai públic, ha de ser reflex de totes i cadascuna de les formes de transcendència i també de la negació d'aquestes. Només l'obligatorietat d'un fet religiós fa que tothom, sense excepcions, l'assumisca com a propi. Per això, des de la CUP defensem un espai públic laic on tothom pugui expressar-se però que ningú no en siga amo i senyor. La laïcitat és una eina per ajudar a construir una societat basada en els valors de la tolerància, la pluralitat i el respecte mutu. Les institucions públiques de Pedreguer han de garantir la llibertat de consciència i d'independència respecte a qualsevol confessió religiosa, per respecte a la pluralitat ideològica de conviccions, creences i religions dels ciutadans i ciutadanes del poble. L'Ajuntament de Pedreguer ocupa una posició privilegiada respecte a la ciutadania, situant aquest com un agent vertebrador de la vida democràtica de la ciutadania de Pedreguer. El consistori té l'obligació moral i democràtica d'evitar o intentar evitar amb tots els mitjans qualsevol tipus de discriminació o privilegi en aspectes religiosos, per tal de garantir el principi democràtic d'igualtat de drets de totes les persones de la ciutat. Tenim clar que una de les religions que ha deixat un pòsit cultural més destacat en les tradicions pròpies del poble ha estat el cristianisme. No ens extendrem ara a explicar o compartir els motius que han portat a aquest fet, que són diverses però ben poc relacionades amb el conreu de la cultura democràtica i la promoció de la diversitat que avui ens és pròpia com a poble. Per tot això, des de la CUP de Pedreguer no posem en dubte que les festes de juliol estiguin associades a algun sant, però creiem que cal separar estrictament la celebració popular de la religiosa, alhora que creiem que el protagonisme de la festa l'ha de tenir la gent i no la institució. No parlem ara i així de les creences pròpies de cada persona, sinó precisament de la tan invocada representació de la institució, que ha de ser neutra. En cap cas es pot ni es vol prohibir la participació de cada persona quan no exercís de regidor, regidora o alcalde-alcaldessa en els actes que crega adients. La CUP de Pedreguer proposem al ple l'adopció de següents acords. Primer, que els càrrecs electes municipals o qualsevol altra representació d'organismes dependents de l'Ajuntament no acudisquen en tant que autoritats a les misses ni processons que realitzen durant l'any o altres actes religiosos. Segon, la participació en actes religiosos de les persones que ostenten els càrrecs electes del municipi o qualsevol altra representació d'organismes dependents de l'Ajuntament
Si aquestes són fidels o religioses, s'ha de fer a títol personal, sense ocupar un lloc de reservat ni comparèixer en representació de cap institució. Tercer, en les manifestacions religioses públiques cal evitar la participació dels cossos i forces de seguretat, en aquest cas, i com a competència municipal, la policia municipal. I quart, traslladar els acords d'aquesta moció a les entitats religioses de la ciutat. Molt bé. Vol afegir alguna cosa com a raonament de vot? Sí, bé, únicament que des de la CUP votarem a favor de la moció, ja que entenem que, com diu esta, les institucions han de ser laiques i no han de mostrar preferència per cap religió, i entenem que cal separar la celebració popular de la religiosa. És un pas que ja han fet altres pobles i creiem que ja fa temps que hauria d'haver fet Pedreguer. Guillermo. Bueno, per tercera volta ja anem a debatre esta qüestió en el plenari. Que no es diga que les festes donen prou arguments per a debatre entre actes religiosos, bous, etcètera, etcètera, mos donen per a estar entretinguts. Bueno, aquesta moció demana, al final dels acords, demana una cosa molt semblant de la moció que nosaltres vam presentar ja fa, no sé, ja, 2 anys o per ahir. Entonces, l'explicació de la moció és diferent, però bueno, en definitiva els acords pues, són els mateixos. Nosaltres demanàvem, basàvem en demanar això en un poc la intimitat de cada persona, en voler o no voler expressar la seua creència religiosa, val? I dient en aquell moment que assistir a una processó, pues bueno, està un poquet ja estàs exposant la teva creència religiosa, que si ho fas voluntàriament i estàs d'acord, pues, és totalment respectable. En definitiva, evidentment, nosaltres anem a votar a favor, encara que l'exposició de motius no siga diferent, no la trobem mal, i esperem que, bueno, que la tercera sea la vencida. Molt bé. Andrés? Sí. Bé, cada volta que un càrrec públic participa en acte religiós, sorgeixen qüestions i ho es qüestiona i la gent protesta, o alguns grups protesten per la seva presència en aquest acte religiós. Sol argumentar-se que l'Estat és laic i això impedeix, segons alguns grups, en aquest cas la CUP, que els càrrecs públics puguin participar en els actes d'una confessió religiosa. No diuen que el càrrec públic no pugui anar a un partit de futbol a defensar com a càrrec públic ni a una celebració d'una empresa particular, únicament un acte religiós. Bé, en efecte, així en Pedreguer, centrant-nos en un acte religiós, era normal, fins a la prohibició de compromís de l'any passat, que l'alcalde i els concejals assistien a les misses del nostre patró i als professors de la setmana de festes, únics actes en els quals havia presència institucional. Encara que, efectivament, també es poden acudir a altres actes, però per norma general així no acudia a ningú representant institucional, únicament a les festes patronals. Per cert, no fa molt, la CUP ha aprovat festes locals Sant Blai i Sant Antoni. No sé si això és coherent a la postura, però bueno. Afirmen vostès que els poders públics deuen ser neutrals en les distintes confessions religioses. Estem d'acord, deuen ser neutrals, però pense que els poders públics, quan acudixen a una missa o a un acte religiós, com a les seves funcions d'alcalde, no, a la seva presència, crec que no trenquen la neutralitat del càrrec. Simplement són convidats a un acte públic i acudixen en representació com a càrrec públic. Clar, vostès identifiquen la neutralitat en la religió en l'ausència de tot el religiós en la vida pública d'un país o d'un poble. Clar, això és una cosa que efectivament tenen el dret de pensar-ho, però pensem, no compartim aquesta postura. El dret internacional declara que els creients tenen dret a manifestar en públic les seues creences, així ho afirma expressament la Declaració Universal dels Drets Humans, que tant els agrada a vostès, promulgada per les Nacions Unides, i definir la llibertat religiosa que inclús la llibertat dels creients de manifestar la seva religió. Val. Però bé, el que està en joc així no és el dret de celebrar actes religiosos en públic. El que vostès qüestionen és que els poders públics mantinguin una neutralitat entre les diferents confessions religioses. O sigui, que no acudixen a ningú acte religiós, però no diuen que no acudixin, com deia abans, a ningú event esportiu en contra de l'altre partit, de l'altre equip de futbol, o que acudixin a una inauguració d'una empresa local discriminant les altres empreses que no acudixen. Per tant, el que es discuteix així és que la neutralitat del càrrec públic porta la prohibició de representants a participar a títol institucional
en una manifestació religiosa, que no és altra que una festa en la qual es convida als membres de l'Ajuntament i que representen a tots els ciutadans. Quan dit això, també dic que quan es celebra una festa religiosa n'hi ha un gran nombre de ciutadans que la comparteixen i que estan de festa. I en molts casos, i concretament en Pedreguer, la setmana de festes és quan participa tota la gent del poble. Per tant, la gent veu estrany que no participen els representants públics i estic segur que ningú pensa que el representant públic, quan acudeix a un acte d'eixos, està trencant la neutralitat i que ja no estem en estat laic. No, això evidentment es planteja com una prohibició, com una forma de discriminar els actes religiosos front a altres actes en els quals no tenen ningun inconvenient que s'acudisca el representant públic. No sé què els ha fet a vostès la religió o els actes religiosos, però en principi aquesta seria la situació. Per tant, un càrrec públic, quan acudeix a una manifestació religiosa, no manifesta expressament la seva adhesió pública a aquesta religió ni la comparteix ni res, evidentment el que està fent és compartint la festa i en un acte d'agraïment o de protocolari acudir quan se'l convida. Perquè, clar, no estaria lleig que s'inaugurar un centre comercial a Pedreguer i no acudir l'alcalde a inaugurar el centre. Clar, el supermercat Margarita s'enfadaria perquè l'alcalde en representació pública ha acudit a la inauguració del centre comercial i, clar, això trenca la imparcialitat. L'alcalde ha de comprar en tots els centres i no diferenciar-se dels altres. Per tant, entenem que amb molt bona intenció i en la seva línia de seu partit de discriminar tota la situació religiosa i d'actes religiosos, però creguem que és un agravi comparatiu el fet de que vostès intenten que es prohibisca la presència dels càrrecs institucionals. Per tant, el que demanem és autonomia per decidir cada un la seva participació o no en aquests actes fora d'imposicions i prohibicions. Per tant, postulem per la llibertat de decisió de cada un en independència de que el que puguen pensar els ciutadans, que pensa que són prou adults i maurs ja per a tindre clara la situació que vostès no tenen tan clara. Molt bé, gràcies, Andrés. Lai? Sí. Bé, la veritat és que amb el debat d'esta moció ens sentim un poc com Bill Murray en el dia de la marmota, ja que és la tercera vegada, com ja s'ha dit, en el que portem de legislatura que tractem aquesta qüestió, la qüestió de l'assistència als actes religiosos. De fet, l'última ocasió fou el passat mes de setembre, és a dir, fa menys d'un any. Així doncs, el que no entenem és que ha canviat des d'aleshores, que ha canviat des del setembre passat, perquè es torna a portar la qüestió al ple, especialment, com és el cas, en una forma pràcticament idèntica, almenys en la part dels acords, a la que ja va portar-se en l'estiu de 2015. Com que creiem que no ha canviat res, l'única raó que pensem que pot haver motivat la presentació de la moció és un simple interès partidista, la voluntat de crear polèmica sense massa sentit i de generar titulars de premsa, i és que precisament la moció s'ha presentat a dues setmanes de festes i a més sense cap negociació ni voluntat de consens previ ni sondeig de la postura dels partits per tal d'apropar posicions i poder arribar a una postura satisfactòria per a la majoria dels grups. Pedreguer, a diferència d'altres pobles, fa anys que no envia seus representants als actes religiosos, amb l'única excepció d'alguns dels englobats en les festes de juliol, els quals considerem que resulta lògica la presència d'algun representant d'aquesta casa, per tal com es tracta dels actes centrals d'unes festes en l'organització i finançament de les quals participa l'Ajuntament de manera destacada, i els quals, d'altra banda, no assisteixen les forces i cossos de seguretat, més que a títol personal, si volen, el que també dona lloc a pensar que la moció pareix que no estiga massa arrelada a Pedreguer. Aquesta que acabé de comentar va ser la postura adoptada per l'equip de govern en les passades festes i la que es volgué reflectir en el protocol o reglament debatut i malauradament rebutjat, segons el nostre punt de vista, el passat mes de setembre. Amb ella, amb aquesta proposta, creiem que es combinen de manera correcta els principis de representació institucional i de confessionalitat en regular l'assistència d'alcalde o la persona en qui aquest delegue a la missa i la processó en honor a Sant Bonaventura, patró de Pedreguer, i en fer-ho en peu d'igualtat en la comissió de festes i no ocupant-ne la presidència, com era habitual fins ara.
A més, considerem, com ja vam assenyalar en el seu moment, que la proposta presentada resulta satisfactòria també per la naturalitat en què fou assumida per la ciutadania de Pedreguer en les festes de 2016 i pel fet que creiem que va en el mateix sentit que el Codi de Bon Govern de la Generalitat Valenciana, en el qual s'aposta precisament per evitar que els càrrecs públics presidisquen actes religiosos. Com ja digueren el passat mes de setembre, potser hi haurà qui pense que la proposta de reglament és insuficient. Com ja van dir aleshores, són probablement els mateixos que incorren en la contradicció de predicar la laïcitat tot curt a l'hora que voten, ho han fet fa un moment, a favor de declarar com a festius tres dies en honor de sants catòlics. Per contra, altres consideren que la proposta és excessiva, un atac a la llibertat de cadascú, com hem pogut sentir, quan en realitat es preveu que tothom pugui assistir, tothom que ho desitja pugui assistir a títol personal, evidentment, a qualsevol acte religiós o de la naturalesa que estime oportú. Per tant, entre els dos extrems, pensem que és possible una solució de compromís, respectuosa amb les creences personals, la tradició i la legalitat, i pensem que és la reflectida de la nostra proposta de protocol d'assistència als actes religiosos. És per això que volem presentar una esmena a la totalitat en la línia indicada i consistent precisament en l'esmentat protocol que passa a llegir. L'article 16 de la Constitució espanyola garanteix la llibertat ideològica, religiosa i de culte, és a dir, drets íntimament vinculats al lliure desenvolupament de la personalitat. En aquest sentit, la llibertat religiosa està vinculada amb l'expressió del paràgraf 3 de l'article 16 de la mateixa Carta Magna, en la qual es declara la confessionalitat de l'Estat. L'article 16 de la Constitució, en el seu paràgraf 2, estableix una garantia afegida a aquestes llibertats en el sentit que cap persona pot ser obligada a declarar la seva ideologia, religió o creences, cosa que comporta alhora que aquest tipus d'informacions es troben entre les qualificades com a sensibles i, en conseqüència, emparades pel dret a la intimitat i sotmeses a un règim especial de garanties en la llei 15/1999 de 13 de desembre de protecció de dades de caràcter personal. D'altra banda, la llei orgànica 7/1980 de 5 de juliol de llibertat religiosa, desenvolupada pel Reial Decret 142/1981 de 9 de gener sobre organització i funcionament del registre d'entitats religioses i el Reial Decret 1980/1981 de 9 de juny sobre constitució de la Comissió Assessora de Llibertat Religiosa. Bé, la llei orgànica 7/1980 desenvolupada en aquests reglaments destaca tant els aspectes individuals del dret a professar qualsevol o cap creença religiosa, a canviar de religió, a no haver de declarar sobre les seues idees o a no ser obligat a practicar actes de culte, a rebre ensenyança religiosa segons les pròpies comissions o a rebre sepultura digna. Com els col·lectius, dret a celebrar els seus propis ritus o altres, moltes vegades vinculats a altres drets fonamentals, com ara el d'impartir ensenyament religiós, article 27è de la Constitució, a reunir-se o manifestar-se, article 21è, o associar-se, article 22è, en relació als quals s'estableix un règim especial. Seguint aquests principis, l'Ajuntament de Pedreguer ja fa anys que no envia els seus representants als actes religiosos que tenen lloc durant tot l'any al municipi, amb l'única excepció d'alguns dels englobats en les festes de juliol o de Sant Bonaventura, festes que són patrocinades i corren a càrrec de l'Ajuntament, que col·labora juntament amb la comissió en la seva organització i desenvolupament. Així doncs, conseqüentment, en la legislació es posa des del profund respecte tant al principi de confessionalitat de l'Estat com al dret de professar creences religioses o no fer-ho, i per tant a la manifestació o pràctiques de culte que organitzen les diverses confessions religioses, però també a la particularitat del cas concret del municipi de Pedreguer, s'acorda. Primer, la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Pedreguer no participarà com a tal en els actes de processons i actes de culte que de les distintes religions i confessions que periòdicament tenen lloc en el poble de Pedreguer, excepte en aquelles englobades en la programació de les festes majors que patrocina el mateix Ajuntament. I en aquest cas serà l'alcalde o alcaldessa o persona en qui delegue qui representa l'Ajuntament. La resta de membres de la corporació participarà sempre a títol individual en les processons i actes religiosos que estime convenients. Segon, la persona representant de l'Ajuntament de Pedreguer, alcalde, alcaldessa o persona en qui delegue, assistirà als actes assenyalats juntament i en peu d'igualtat amb ells i les membres de la comissió de festes que hi participen. Per tant, no presidirà l'acte. I tercer, la manifestació individual del dret de llibertat religiosa i de culte s'entén des del respecte al fet que qualsevol altre membre de la corporació municipal, sempre a títol personal, participi de les processons i actes religiosos que estime convenients,
com una persona més de les creients i practicants de la confessió que organitza l'acte o actes a què poder assistir, però mai ho farà com a representant de la corporació municipal. Bé, aquesta, l'esmena a la totalitat és la mateixa, no està canviant una coma, a la de setembre. Per tant, el que proposem, el que es tractaria és votar si s'està d'acord amb l'esmena a la totalitat de la moció. Digue. Bé, un parell de coses per a introduir el que vull dir. En primer lloc, no és cert que sigui la tercera volta que es debatix i vostè s'ha muntat una pel·lícula dient que no ha canviat res respecte a aquella moció de què va presentar el Partit Socialista, que ho fem per partidisme, perquè es repeteix, etc, etc, quan el Partit Socialista la va retirar i no es va arribar a debatir. Per tant, no és la tercera volta, no és cert, simplement s'ha debatut així la seva proposta i, de fet, quan van votar en contra la seva proposta, vostès mateixa ens van dir que, com que votaven en contra, que presentarem una proposta alternativa. Per tant, així la presentem. El que no ens sembla normal és que, una volta la presentem, ens feu una esmena de totalitat per a presentar el mateix protocol que va presentar vosaltres. Vull dir, és contradictori. Per tant, demanaria que, perquè això són dues mocions diferents, demanaria que es votaran com a mocions separades. Si no ho accepteu, que es votara primer, si són dues mocions separades o s'ha de votar primer s'ha de fer una esmena de totalitat. Jo interprete que com que se presenta una moció i un grup presenta una esmena a la totalitat, s'ha de votar l'esmena a la totalitat i si no volen, doncs no la votem, però és el procediment, si no m'enganya. Jo m'he informat abans amb el senyor secretari que si demanàvem que es votaren com a opció també si eren dues mocions separades o com proposeu vosaltres que s'havia de votar. Si es demana, si són dues votem, mocions... Nosaltres demanem que es vote si són dues mocions separades o és una amb una esmena a la totalitat. No té massa trellat això. El que no té trellat és que presenteu, que ens digueu el dia de la marmota, que presenteu la mateixa. La presidència, si em permet, interpreta que si es presenta una moció, com s'ha fet en altres ocasions, i n'hi ha un grup o un partit que presenta una com a substitut de la moció, una esmena a la totalitat, se vota l'esmena a la totalitat. Us demanem al senyor secretari que faci la interpretació corresponent. L'ha informat fa un moment. No, són qüestions interpretatives de si és moció a la totalitat o no. Jo pense que no tinc que entrar, pense. És competència de la presidència, interprete. O sigui, vostès no volen que es vote una moció que vostès ens van dir que presentarem. Això ja són pegant-li voltes al nano, segons és la seva interpretació, que nosaltres li vam demanar que presentara una moció. No és així. I el que dic que s'ha debatut és la tercera vegada que es debat, ho ha comentat també el portaveu del Partit Socialista, que era la tercera, a veure si la tercera era la vencida, ha dit literalment. No ho hem dit nosaltres. La proposta que fem és votar l'esmena que presenta el grup Compromís com a esmena a la totalitat de la esmena presentada per la CUP. Sí, però abans ho podem intervenir. Una vegada s'aprova, no? No, dic que mai que l'esmena. Guillermo, vols interpretar 3 minuts? Respecte a l'esmena, ja és que clar, tot això ja ho hem parlat. Sí que és veritat, dic la tercera. La primera trobo que, si no recordo mal, la vam presentar, la vaig explicar, però després la vam deixar sobre la taula. És a dir, que demà no vaig veure, però em referia que és la tercera volta que hem manejat un poc la qüestió. Referent a l'esmena, és el mateix que vam parlar el setembre passat i que no vam estar d'acord. Hem tingut ja l'experiència de les festes passades, que clar, que és que l'argument de que l'Ajuntament paga, que només vagi una persona, tampoc no li veiem el sentit. ¿Vale? Unes sí, les altres no. Entonces, nosaltres estem des de la postura o deixem com estava o que no vagi a ningú, fem un acord, no, però un no sí, els altres no, al final la professor es ve el representant municipal, es ve el SAM i el representant municipal darrere, que després en el reglament posa que no es presidiria la processó.
Jo no recorde bé, però sí que em sembla que l'any passat anava en una situació de presidir, no anava un costat, em sembla recordar. Bueno, nosaltres no anem a aprovar esta esmena. Andrés? Sí, mantenim el nostre criteri. Evidentment, si no s'aprova el reglament este, decidirà l'alcaldia el que vol fer, com va fer l'any passat, sense reglament. Això denota un poc, diguem, el criteri que tenen. Però bueno, mantenim la postura i, evidentment, recolzem el tema de la llibertat d'acudir als actes religiosos, aquell que vulgui, aquell que no vulgui, que no acudisca, però que no impedisca a altres acudir. I no hi ha títol personal, sinó, efectivament, a títol institucional, tal com hem fet fins ara. Perquè no fa falta dir sí que a títol individual pot anar com se vol, però si no estem debatint si anar o no a títol individual. El que està debatint-se és que l'equip de govern vol que vagi a un soles, per no perdre el fil, i la CUP vol que no vagi ningú, i el PSOE vol que no vagi ningú. I nosaltres entenem que, efectivament, que vagi el qui vulgui per evitar aquests problemes. Però, clar, el que governa no vol perdre l'oportunitat d'estar presidint a primera fila del banc en la missa de Bonaventura i en la missa de la residència i en el professor no vol perdre l'oportunitat. Per tant, entenem que és legítim que el que governa pues, vulgui utilitzar aquesta bassa. Blai. Sí, bé, com s'ha comentat i com he comentat abans, no es tracta de cap pel·lícula comentar que s'ha tornat que és el dia de la marmota. Com he dit abans, aquesta és la tercera vegada en el que portem de legislatura que tractem la qüestió de l'existència dels actes religiosos en aquest ple. Vull dir, no he parlat de debatre una moció, aprovar una moció, no. He parlat de tractar la qüestió en aquest ple. I és, efectivament, és la tercera vegada. En aquest sentit, és probable que se'ls proposara de presentar una moció alternativa, no ho recorde, en qualsevol cas se'ls plantejava de proposar una moció alternativa, no una moció que en l'apartat resolutiu és idèntica a la de llavors, que ens pareix perfectament legítim, evidentment faltaria més, però no per això ens llevaran el dret a considerar que es tracta del dia de la marmota. Aleshores, com havíem pensat que del dia de la marmota es tractava, hem considerat que, com també és la millor opció des del nostre punt de vista, havíem de presentar el protocol per si s'havia produït un canvi d'opinió. En aquest sentit, l'interès partidista vostè el qüestiona, però permetem que jo torni a dubtar, perquè si s'haguera volgut resoldre la qüestió, s'hagués pogut presentar la moció en temps, plantejar la proposta de què es volia presentar, veure si la postura havia canviat, si hi havia algun tipus de possibilitat d'acord, però no s'ha fet. Aleshores, tampoc veiem el sentit de presentar-la en l'últim ple just abans de les festes, si no és el sentit que ja hem comentat. Per a acabar, també, voldria llançar algunes preguntes a l'aire, perquè el portaveu de la CUP parlava de separar celebració popular i acte religiós, però celebració popular i acte religiós sembla que no és qüestionar que les festes es celebren en honor a un sant, com ell mateix ha comentat, que no s'ha qüestionat. Sembla que separar la celebració popular i l'acte religiós no és votar festes en dies religiosos. Per tant, a on comença i a on acaba el laïcisme de la CUP? Els dies festius sí, les festes en honor a un sant sí, però sense assistència, voldríem saber on està exactament la ratlla. I finalment, al senyor portaveu popular, simplement dir que no es corta la llibertat de ningú, qualsevol persona pot acudir a títol personal a les processons. Vostè ha dit que els partits que estan en el govern volen aprofitar aquesta base de presidir els actes, se li repeteix, no es presidix l'acte, l'any passat ja no es van presidir els actes als que es va assistir, i segons aquest protocol es preveu no presidir l'acte. Bé. Moltes gràcies. I a mi sí, abans de passar a votar la moció a l'esmena de totalitat, sí comentar, m'ha agradat en una de les intervencions al llarg del plenari, quan ha eixit el tema del tracte just i el finançament que es demana, que ha dit i em sembla perfecte perquè des de Compromís també, en aquest aspecte també fem cas a el que diuen els nostres col·lectius en cada lloc. M'ha semblat molt
representatiu de qüestions d'estes, de que diga que, per exemple, el que li sembla bé a la CUP de Villar o al Màsera, pues no té per què semblar bé o ser el mateix que considere la CUP de Pedreguer. És una cosa que ha vingut a pelo, perquè és exactament, doncs, per exemple, aquest tema no l'hem tractat els sis que estem en l'equip de govern, aquest tema l'hem tractat en assemblea, això que diu vostè, nosaltres que fem de fa molts anys, estiguem reunions tots els dimarts i s'ha tractat el tema este. I això que portem no ho ha decidit el senyor portaveu de Compromís, anem a fer això, ni jo, ho ha decidit el col·lectiu d'este poble, perquè com molt bé ha reconegut respecte a Villar i al Màsera, que no li agrada que aquells demanen almoines a i això, com diu vostè, així no els agrada, però allí sí. Doncs, en aquest mateix sentit, les característiques i el tarannà de cada col·lectiu i de cada poble, jo penso que n'hi ha que també que valorar-se. No n'hi ha que ser categòric, com evidentment no ho és tampoc la CUP, com ha demostrat, i com que tampoc és categòric, també comprenem molt bé la postura del Partit Socialista, com ja vam dir en aquella ocasió, que es va sentar molt mal, disculpen si es va sentar mal o de les fotos, en què estan així, d'assistència, perquè no és el mateix la postura del Partit Socialista en Pedreguer igual ha canviat. Quan la seva cap de llista el 2015 governava, sí que anava als actes religiosos, tothom pot evolucionar, involucionar, canviar en aquest aspecte. Se suposa que actualment el grup socialista de Pedreguer no està a favor de que la seva representant, el seu representant, represente a l'Ajuntament. Fa dos o tres dies l'alcalde socialista de Pego anava custodiant a l'Equiomo amb la Guàrdia Civil, o l'alcalde socialista de Jesús Pobre m'ha tornat a convidar a anar a la processó de Jesús Pobre en companyia del diputat socialista de Xàbia, perquè anar a les processons. Em refereix que n'hi ha que valorar més coses, no només la categoria o ser categòric en el tema este. I el que comentava Blai, que en un paràgraf de la moció, que diu la seva, que posa cal separar estrictament la celebració popular de la religiosa, alhora que creiem que el protagonisme de la festa l'ha de tenir la gent, no la institució, la segona part d'aquest paràgraf anava en la línia del que comentava també el portaveu popular, que per què no, en els actes religiosos només i no en les altres, que és el que comenta així. O sigui, que no se circunscriu només, que també és lògic i és molt coherent de la postura de la CUP de Pedreguer, perquè també està a favor de no anar a cap acte cívic com a representació de l'Ajuntament. Això vostès són coherents i ho fan tant en actes religiosos com en els civils, me referís. Però que està en aquesta moció està posada les dues coses. Però sobretot m'agrada destacar-lo del principi, que cal separar estrictament la celebració popular de la religiosa. I la pregunta que també deixa en l'aire és: i quan lo popular és indissoluble de lo religiós? És la pregunta que faig, perquè pense, i estaran tots d'acord amb mi, que la comissió de festes és la representació popular que organitza les festes. Que sembla, el primer que em va cridar l'atenció del llibre de festes d'enguany és la portada. La portada troba, i no ho ha fet la comissió, l'equip de govern, la comissió de festes, torna així, no sé, jo no recordo que ha llegit mai festes de juliol Sant Bonaventura, apareix en la portada. Això és popular o és religiós? I n'hi ha tota una plana de Sant Bonaventura en els gojos i l'himne. Que és un tema molt difícil de tractar i molt sucós i que podríem estar parlant no tres, sinó millor 15 vegades. Entonces, la intenció de l'equip de govern en aquest aspecte, quan fem lo de l'acord, el protocol d'actuació, era una miqueta compaginar el tarannà de Pedreguer en particular, fer cas també al que el nostre col·lectiu, com el seu, ha decidit, i intentar consensuar una miqueta que està vist que no va ser possible per lo que veig. Dit això, passem a votació a l'esmena a la totalitat que presenta Compromís. Vots a favor de l'esmena a la totalitat a la moció presentada per la CUP. Vots en contra. Per tant, no queda acceptada l'esmena a la totalitat i passaríem a votar la moció presentada per la CUP. S'ha explicat, li queden 3 minuts de segon torn. Sí, perquè la moció era els 5 minuts d'abans. Digue. Sí, no sé, com he tingut que argumentar en base per a l'esmena de totalitat, se m'han quedat algunes coses que sí que voldria comentar. Breument, bé, no diguem res sobre futbol ni empreses perquè és una moció sobre actes religiosos, és a dir, si vostè vol parlar sobre futbol, presenta una moció sobre futbol i ja ho discutirem. Després, com vostès han repetit, uns i altres, hi ha un pòsit cultural del cristianisme que poc té a veure amb la cultura democràtica. Això no ho neguem, hi ha uns fets ahir i
i entre altres coses pues és l'origen religiós d'algunes festes, i que com bé diu la moció s'ha de separar la cultura popular de la religiosa. Tots els dies són sants, ja els ho van dir l'altra volta, o sigui, no n'hi ha dies de l'any que no siguin sants. És a dir, si vostès tenen alguna opció en aquest sentit, proposen-la. Però no estem parlant d'això, estem parlant d'un protocol sobre actes religiosos. Si vostès tenen una proposta sobre discutir sobre el model de festes, sobre el calendari, sobre el que siga, presenten-la i la discutirem, però no se'n vagin ara per les branques a discutir sobre altres coses per a justificar una incongruència en este tema. I després, presentar en temps, pues sí, ho hauríem pogut fer, però em sembla una miqueta poc correcte, per dir-ho finament, que tinguem que anar darrere de vostès en moltíssims temes i que això ens lleve moltíssim temps i que per causes com eixes pues, tinguem que fer algunes d'aquestes coses pues, un poc a última hora. Si vostès feren tota la feina que els pertoca, potser no haurien d'anar tan darrere de vosaltres i tindríem més temps. Després, sobre el que ha dit l'alcalde, nosaltres sí que anem a actes protocolaris. No és cert que nosaltres no anem a actes protocolaris. Anem quan podem i als actes que considerem que hem d'anar. Igual que moltes voltes en sopars o en dinars que se'ns conviden. Quan podem i considerem que ho hem de fer. I després, per favor, no repeteix que una altra volta que si la CUP de Viari Almàssera, perquè si vostès volen... Si vostès volen, sí, se la queden en un llacet. Sí, no hi ha cap problema. Ja he captat l'amor mutu. Guillermo? Sí, simplement dir una referència a fa dos anys quan vam presentar la nostra moció, era perquè en aquell moment entenien que Compromís, tant en Ondara com en Dénia, pues havia donat suport a una iniciativa amb el PSPB de similars característiques i entenien que podia donar-li suport. A dia d'avui sabem que evidentment i respectant i coneguent la particularitat que té que tindre cada agrupació local o cada partit a nivell local, pues, bueno, entenem la postura i, a l'igual com la CUP del que hem dit antes de l'Almàssera, pues, cada una té les decisions. El que, clar, vostè en l'altra intervenció pues, va mostrar fotos de persones socialistes d'altres pobles que sí, pues, li ho agraeixc. Ja està. Andrés? Sí, molt breu. Simplement, un titular. Acabar amb les tradicions es diu demolicions la CUP. Punt. Blai. Sí, bé, simplement repetir que simplement posem de manifest una incongruència, el portaveu de la CUP, que simplement posem de manifest una incongruència en l'argumentació, en el sentit de que sembla que el laïcisme de la CUP s'accepta en uns punts, s'aplica en uns punts i en altres no o no tant. En aquest sentit entenem que els pique el fet de que els posem èmfasi en una contradicció del seu discurs. I d'altra banda, jo entenc que la feina de la oposició, com és el seu cas, és precisament anar darrere de l'equip de govern en el sentit de controlar l'equip de govern i analitzar les seues actuacions, aquelles que es consideren encertades, suposo que donar-li suport, aquelles que no, rebutjar-les o mirar d'esmenar-les. Per tant, si vostè es queixa de que li costa anar darrere de l'equip de govern, dimitisca, perquè és la feina de l'oposició. Per tant, creiem que des de setembre 6, si hi havia voluntat d'arribar a un acord i un consens, s'hauria pogut acordar i debatre perfectament. Això que els agrada tant a vostès de consensuar i debatre, ho haguem pogut fer sense problema i ens haguem pogut sentar a parlar com ens estem disposats a seure'ns a parlar de qualsevol tema que es vulguin plantejar. Passem a la votació. Vot a favor de la moció sobre actes religiosos? Vots en contra? Doncs ja està titulat de demà. El següent punt de l'ordre del dia és la moció sobre estudis de filosofia en l'ensenyament obligatori. Va ser dictaminat favorablement per la Comissió d'Interior de 22 de juny amb el vot de la CUP i l'abstenció de la resta de grups. David. Sí. La filosofia del País Valencià és una situació d'una banda
Consejo de Bachillerat al curs 2016. D'altra banda, el govern valencià, en els dos anys que porta governant, no ha sigut capaç de continuar la meva actuació d'autonomia del voltant, Balears de Catalunya i d'altres com la Comunitat de Madrid, Montsia, Andalusia, Aragó, Estudis, Cantàbria, la Terra, Panavala i Canàries. Aquestes, de diferent forma, han fet modificacions a l'OMFE perquè el seu alumnat no patira en la formació en la seva formació de l'alumnat dels estudis de filosofia. En concret, filosofia en quart de sol i història de la filosofia en segon de batxillerat. El 15 de maig d'aquest any, la Comissió de les Corts d'Educació va aprovar una resolució per presentar i instava el govern valencià a que reformara el decret de l'any 2015 per a fer obligatori la filosofia a quart d'ESO i la història de la filosofia segon de batxillerat. El 16 de maig, el decret primer i mitjà. El 16 de maig, el PP primer, mitjançant la seva portaveu d'Educació al Congrés dels Diputats espanyol i després la resta de partits en la sotscomissió d'Educació, van subratllar l'equivocació que havia fet el PP en la LOMQE de suprimir la filosofia dels estudis de quart d'ESO i segon de batxillerat. Al País Valencià anem pel segon curs 2017-18 d'aplicació estricta de l'OMQE sense que el govern valencià faci res, només trava el decret 136-2015 de 4 de setembre que modificava l'horari de la religió de primer de batxillerat. I tot això malgrat la unanimitat sindical, malgrat les dues resolucions de les juntes de personal d'Alacant i València, aprovades per tots els sindicats instant a l'obligatorietat de la filosofia, malgrat el suport explícit de la FAMPA a Gonzalo Anaya, malgrat les declaracions de tots els partits que han votat a favor del retorn de la filosofia a l'ensenyament. La conselleria contesta que no es pot blindar la filosofia, ja que alteraria la planificació de centres educatius. A més, diu que està en preparació un decret de secundària pel curs 2018-2019. Aquestes raons no són admissibles. En primer lloc, cada curs es fan modificacions a correcuita a les planificacions de centres escolars i no passa res. Un exemple és el curs que es va modificar l'horari de religió. Fer un decret que modificava l'article 36 del decret 87-2015 no provocaria cap alteració a cap plantilla de cap centre d'ensenyament, ja que totes les matèries optatives que poden oferir els centres educatius en quart d'ESO i en segon de batxillerat serien cobertes per alumnat. En segon lloc, la generació del curs 2016-2017 no ha tingut la formació filosòfica que tothom és d'acord que és necessària i no es deu permetre que hi hagi una segona, la del curs 2017-2018. Per tot el que s'ha dit anteriorment, el ple de l'Ajuntament de Pedreguer acorda instar al govern valencià a fer la filosofia de quart d'ESO i la història de la filosofia de segon de batxillerat estudis obligatoris de l'ensenyament valencià per formar una ciutadania reflexiva, democràtica i crítica pel curs 2017-18. Bé, es tracta d'una moció elaborada per l'Assemblea de Professors de Filosofia del País Valencià davant la situació que es troben algunes assignatures de filosofia pel pròxim curs. El text de la moció ja dona arguments de sobre, però en resum, l'assignatura de filosofia és necessària per formar una ciutadania crítica i reflexiva. Entenem que és possible fer la modificació corresponent pel pròxim curs i, per tant, votarem a favor. Moltes gràcies. Guillermo, Andrés. Sí. Bé, no sé si bona nit ja o bona matinada. Però bé, després d'aquest intens i espès plenari, trobo que hem d'acabar amb una nota més distingida. I la meva argumentació va en el següent sentit. A veure, els arquitectes volen pais, els advocats volen juïns, els retors seminaristes i els comerciants consumistes. Els físics estudien els fenòmens naturals, els carnissers viuen dels animals, els químics volen vendre medicaments, els dentistes arreglos de dents. Els professors de llatí volen ensenyar una llengua morta, Compromís defend a l'altra. Les feministes són antimasclistes i els grans constructors volen fer autopistes. Els toreros defenen la festa. Els jubilats, un augment de la pensió. El PSOE no és no. I la CUP, la llei de l'embut. Per acabar, i acaba definitivament, els professors de filosofia defenen la seva professió. I, per tant, entenem justa la seva reivindicació. Gràcies. Sí, bueno, abans que res agrair al portaveu popular la rima, encara que no compartim el contingut, però d'alguna part, però s'agraeix la rima. Deuen fer unes paraules que diguin, si algú se l'ofeix, però bueno. Sí, jo trobo que ha manejat prou un poc el que és el panorama multinacional. Sí, sí, sí. Val, dit això, des de Compromís... Bé, des de Compromís compartim el convenciment de la importància de la filosofia en la formació de les persones, no només pels continguts de la disciplina, sinó també per les competències que aporta a l'alumnat, com ara la capacitat crítica, argumentativa i d'anàlisi, que és imprescindible, també com s'ha dit, per a la resolució de problemes i la formació d'una ciutadania crítica, activa i capaç de fer front als problemes quotidians.
Per això hem denunciat, sempre que s'ha donat la circumstància, la supressió de la disciplina que suposa la LOMQE, i per tant també agraïm que s'hagi reconegut que va ser un error. No obstant això, com que pensem que el que demana la moció resulta bastant precipitat, estem ja pràcticament a juliol i el curs comença a setembre, i tenim constància que la Conselleria d'Educació anunciarà en els pròxims dies la reincorporació de la filosofia al currículum educatiu per al curs 18-19, volem proposar també una esmena a la totalitat de la moció que quedaria com segueix. La filosofia constitueix una disciplina fonamental en la formació de les persones, no només pels seus continguts, sinó també per les competències que aporta l'alumnat, com ara la capacitat crítica, argumentativa i d'anàlisi, imprescindibles per a la resolució de problemes i la formació d'una ciutadania crítica, activa i capaç de fer front als reptes de la vida. No obstant això, l'aprovació de la LOMQE per part del Govern de l'Estat en mans del PP va suposar la supressió de l'obligatorietat de l'assignatura de filosofia en l'ensenyament secundari per al curs 2016-2017. Supressió que està considerada un error fins i tot pel mateix PP. És un poc espai, he parat el temps i com no n'hi ha còpia perquè la... Ah, val. Ai. Davant d'aquesta situació, la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport de la Generalitat va procedir a realitzar una anàlisi integral de tota la secundària per tal de valorar els possibles canvis, no només respecte de la filosofia, sinó també d'altres matèries més tingudes per la LOMQE, sobre la base de la transversalitat dels continguts de l'ensenyament i de la presa en consideració de les reivindicacions de tots els col·lectius implicats. Per resultes d'aquest procés, es preveu tornar a incloure la història de la filosofia com a assignatura obligatòria segon de batxillerat per al curs 2018-2019. Per la qual cosa el ple de l'Ajuntament de Pedreguer acorda. 1. Instar el Consell a garantir en el marc del disseny global del currículum acadèmic i dins de la capacitat autonòmica l'ensenyament de la filosofia en el currículum acadèmic de secundària, sense que aquesta mesura vagi en detriment d'altres matèries i d'acord amb la proposta següent. Reorganitzar el currículum de quart d'ESO per incorporar la filosofia com a matèria específica i obligatòria i reforçar-ne els continguts ètics. Reorganitzar el currículum de segon de batxillerat per incorporar la història de la filosofia com a matèria específica i obligatòria. Instar el Govern de l'Estat a derogar la LOMQE i aprovar una nova llei d'educació amb el consens del conjunt de la comunitat educativa. Si els sembla, passem a votació de l'esmena a la totalitat o gastem els 3 minuts? Simplement un apunt. Fem la mateixa petició que abans, entenem que són dues mocions diferents, és a dir, perquè el que principal es demana en la nostra moció és que es faci efectiu a partir del curs vinent, vostès el que pretenen justament és carregar-se aquest aspecte, per tant entenem que són dues mocions completament diferents. Demanem que si no, vostès no volen presentar-ho com a moció d'urgència, a la que nosaltres també votarem a favor, perquè creiem que poden ser complementàries, però que no pot ser que s'anul·li la moció que nosaltres presentem, demanaríem per favor que vostès acceptaren votar-les com a mocions separades i nosaltres votaríem a favor de l'altra també. Jo penso que sí que són oposades, però bé, Guillermo. Nosaltres estem a favor de l'esmena que han plantejat el grup Compromís, perquè, bueno, bàsicament està dient el mateix en una altra redacció, està dient que es tornen a impartir l'assignatura de filosofia i història de la filosofia. L'únic que m'ha donat en el tema de la data, ¿vale? On demana data per al pròxim any i l'altra demana data per al següent. Doncs penso que és un tema, penso que en el nostre cas és un tema de la data a debatir. Nosaltres no tenim cap inconvenient de que estiga, si pot ser l'any que ve, o que simplement el que volem és, al final, els acords finals, estem d'acord, pense que és una qüestió de data que pense que podem arribar a un enteniment, si esteu tots d'acord. Bé, com jo conclòs abans, diguem que tenim justa reivindicació, tampoc té massa importància quan es posa en marxa, però si reivindiquen els afectats i els professors que per cert s'han reunit un poc molt molestos, perquè efectivament el senyor Marçà era el que està provant entre bancs que això es porta endavant i s'han sorprès molt, inclús alguns estan pensant ja deixar
de recolzar a l'esquerra, perquè evidentment en aquesta situació 2 anys per al senyor Marçà causaran destrossos en tot el que toca. L'animem perquè, clar, en aquesta línia és el millor aval perquè el PP torni a governar. Però bueno, això ho deixarem córrer. Sí que hi ha que dir que les Corts han estat al Consell en un acord unànime a que fa segut de les seves competències per a fer les modificacions oportunes. I això és el problema, que el senyor Marçà pues, no s'espavila. Per tant, esperem que s'espavile i faci algo positiu i no encenga foc per tots els costats. Per tant, no tenim cap inconvenient en que siga la forma que siga i traslada al senyor Marçà la seva necessitat de meritar-se una miqueta més en sentit positiu i que els professors de filosofia no vegin perillar les seves hores en instituts, perquè està clar que el 90% d'alumnes, si la donen com a tentativa, no van agarrar la filosofia i això, pues, en certa manera, pues, suposa una pèrdua de la capacitat dels professors i, sobretot, dels perills en el lloc de treball, que també és un dels elements que està damunt de la taula. Per tant, al marge de la necessitat o no i de que efectivament sigui més democràtic o més just o més raonable estudiar o no estudiar filosofia, pues, si estan prou els professors ahir, com a mínim, que donen les classes i que no es tinguin que anar destinats a la biblioteca, com alguns professors que queden sense alumnes i costa anar a la biblioteca a complir les hores. Això és de llatí, ho hem patit prou, això. I cultura clàssica. Blai? Sí, bé, nosaltres sí que pensem que s'ha de tenir en compte com a una esmena a la totalitat. En aquest sentit, volem assenyalar que tornar a afirmar el compromís de la Conselleria per tornar a situar la filosofia en el currículum acadèmic, compromís que s'anunciarà en els pròxims dies. En aquest sentit, el que s'ha fet des de la Conselleria no és agafar i simplement dir pues ara anem a agarrar totes les hores conforme estaven i a passar-les a filosofia, perquè el professorat té filosofia i comprenem la seva reivindicació. No és l'únic que demana més hores a classe, també en demanen els de tecnologia, educació física, matemàtiques, etc. Disciplines que també són importants i no serem nosaltres els que valorem una per sobre de l'altra. Per tant, el que s'ha fet és precisament una anàlisi integral de tota la situació del currículum i de les demandes en aquest sentit i s'ha resolt com he indicat abans. En relació al que ha comentat el portaveu popular, bé, vostè comprendrà que Marçà el que fa és procurar resoldre el millor possible i el més ràpidament possible els problemes generats pel Partit Popular, perquè precisament el Partit Popular ha reconegut que llevar la filosofia del currículum ha sigut un error. Per tant, si ara Marçà ha de córrer a arreglar el problema és perquè primer el va haver en el Partit Popular. I en aquest sentit, vostè que ha criticat l'actuació de Marçà, simplement li recordaré que des de que Marçà ocupa la Conselleria d'Educació, la plantilla del professorat ha crescut en més de 3.000 professors, s'han reduït a la meitat els temps de substitució del professorat, els interins cobren els mesos de juliol i agost, fins i tot els treballadors de la concertada, tan amics que són seus, cobraran més de 6 milions d'euros en retards de pagament que es devia el Partit Popular. S'ha reduït la xifra de fracàs escolar en un 9% en aquests 2 anys. Han baixat progressivament les ràtios, en una mitjana de 5 alumnes menys per aula. S'ha donat estabilitat a les plantilles. N'hi ha més de 10.000 xiquets més amb beques de menjador. Per tant, que vostè critiqui l'actuació de Marçà és comprensible, però crec que són moltes les mesures que parlen bé de la seva actuació. Bé, passem a votar l'esmena a la totalitat. Repeteix que considere que no va en contra i que està molt relacionada en aquesta i que el que ha comentat el portaveu socialista, al cap i a la fi, demana el mateix. El que passa que un és un any i l'altre és el curs següent. Vots a favor de l'esmena de totalitat? Vots en contra? Abstencions? Passem a votar l'esmena sobre estudis de filosofia en l'ensenyament obligatori amb el canvi de l'esmena de totalitat. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? El punt número 16. Pròrroga per 2017 del conveni marc
de les condicions previstes en la recollida de paper cartó. La Comissió de Serveis Municipals del 22 de juny, amb el vot favorable de Compromís i l'abstenció de la resta de grups, acordar dictaminar favorablement la modificació. Vicky. De la Direcció General del Canvi Climàtic i Qualitat Ambiental rebem una notificació el 15 de juny per la qual s'informa que en la sessió de la Comissió de Seguiment celebrada el 9 de febrer del 2017 es va aprovar una modificació puntual del conveni MER entre la Generalitat Valenciana i Ecoembes, al qual estem adherits. Aquesta modificació fa referència a la clàusula segona de recollida monomaterial de paper cartó en contenidor específic de l'anexe 2 del conveni MER, relativa al percentatge d'aplicació sobre el material recollit l'any 2016. És en realitat una pròrroga del que es va aprovar l'any passat en el plenari de juliol, com ja vos vaig dir. És a dir, que Ecoembes facturarà enguany el 40% del material recollit amb efectes retroactius, és a dir, a partir de l'1 de gener d'enguany. Tal com els vaig explicar l'any passat, a partir de l'any 2016 Ecoembes factura als ajuntaments el percentatge resultant de l'aplicació d'una taula recollida en el conveni MER en funció de l'aportació de cada poble. Aquesta aportació equival als quilos recollits per habitants i any per cada poble. Segons aquesta taula, el percentatge corresponent a l'any 2016 seria d'un 39,23%. Per tant, aquest ajuntament es beneficia, encara que en un marge molt petit de diferència, si se li factura el 40%, que pretén la modificació de la clàusula segona, per la qual cosa ens conviden a adoptar un acord plenari per a que manifestem la nostra conformitat. Algun portaveu vol? Com que es tracta d'una pròrroga del conveni que ja vam votar en plenari fa un any, la nostra posició i arguments continuen sent els mateixos i per això ens abstindrem. El model que implica aquest conveni no és el nostre, cal apostar per envasos reutilitzables i generar la menor quantitat possible de residus. El fet que les mateixes empreses que generen residus siguin les que posteriorment es fan càrrec d'ells no és garantia d'un model sostenible, sinó més bé d'afavorir el seu negoci, ja que aquestes empreses ja carreguen als usuaris el cost dels envasos i, per tant, malgrat que posteriorment paguen la quantitat als ajuntaments, només han de carregar aquest cost al producte perquè no suposa res. Amb aquest conveni, Ecoembes facturarà a l'Ajuntament un 40% de paper i cartró recollit. Per llei, tots els envasos han de pagar una quota de menys d'un cèntim per tal de fer un prepagament del transport del residu i del cost del seu reciclatge. Els envasos pels quals s'ha efectuat aquest pagament contenen el característic logotip del punt verd. Al País Valencià es consumeixen cada dia 7 milions d'envasos des que s'inclouen al sistema: aigua, suc, refrescos i cervesa en llaunes, plàstic, vidre i tetabric. I només dos van als contenidors que toca. La resta, prop de 5 milions, van als contenidors de resta i, per tant, a les plantes generals i, en bona part, a abocadors o, senzillament, acaben tirats pels carrers, places, carreteres o platges. És a dir, Ecoembes cobra per 7 milions d'envasos i només paga als ajuntaments per dos. Cal remarcar que Ecoembes S.A. és una societat, els propietaris de la qual són, en major mesura, envasadores, com Nestlé, Pescanova, Colacao, etc., el 55%, grans superfícies de distribució comercial, com Corte Inglés, Carrefour, Mercadona, etc., el 20%, i productores de matèries primes, Tetra Pak Hispànica S.A., Associació Nacional d'Envase de PET, Arpal Reciclat d'Alumini, etc., un 20%. Per tant, les mateixes empreses que fabriquen els residus fan negoci amb un reciclatge insuficient, negoci redó. Amb tot això, demanem al govern municipal que comenci a treballar per un model alternatiu basat en la no generació de residus en compte de cobrar per una part d'ells. Una part que no és ni de bon tros el que els mateixos consumidors han pagat prèviament amb el producte. Moltes gràcies. Guillermo. Andrés. Laia. Passem a votar. Vot a favor de la pròrroga per el 2010 del conveni marc de les condicions previstes en la recollida de paper cartró. Vots en contra, abstencions. Punt número 17. És informes d'alcaldia. Bé, ho farem curt, com tots els plenaris des de fa uns quants mesos. Recordar el llistat de dones assassinades al nostre costat, perquè per posar-los nom i cognom, des de l'últim plenari. El 26 de maig, Susana Galindo Moreno, 55 anys, de Madrid. 27 de maig, Beatriz Ros, 31 anys, Molina de Segura, Múrcia. 27 de maig, Valentina, 38 anys, Collado Villalba, Madrid. 1 de juny, un nadó de 7 mesos assassinat a Arcos, Cádiz. La parella embarassada també va ser agredida. El 13 de juny, Encarnación García Machado, 55 anys, Las Gàbies, Granada. 24 de juny, Encarnación Barrero Marín, 39 anys, de Sevilla. Tenia un ordre d'allunyament, la seva exparella. 25 de juny, sense dades, 29 anys, Salou.
Tarragona. Hi han acumulades 46 dones assassinades, 16 d'elles no oficials. Informar que, com ja sabran, suposa, la majoria tenim ja al final, en l'últim moment abans de donar-se les barres de festes, n'hi ha comissió de festes per al 2018, són bàsicament, per no llegir tot el llistat, pares i mares dels quintos de 2018, sobretot els pares i mares dels que formen part de la Batucà, n'hi ha 26 persones que al final s'han tirat avant i n'hi ha el llistat està a l'Ajuntament, si volen, doncs, poden preguntar, per no allargar-ho més, dic. Després, informar de les ajudes, les subvencions concedides durant maig i juny. Aquesta llista també, sí. Per a la reparació de vàlvules per a la millor sectorització de la xarxa de distribució d'aigua potable 12.469,62 són de la Diputació aquestes. Dins de la convocatòria de subvencions per a la realització d'activitats culturals 4.000 euros per a Pedreguer Llas 2017. Dins de la convocatòria de subvencions per al foment de la llengua i cultura popular 1.500 per a la sala. Per a cobrir les aportacions al Consorci Provincial de Prevenció d'Incendis 11.768. Dins de la convocatòria de subvencions per a la realització de fires i altres esdeveniments, 5.571, per a lloguer de l'estant i les carpes de la Festa del Comerç. Dins de la convocatòria del Pla d'Ajudes en Municipis per a activitats esportives o manteniment d'escoles esportives, 6.513, per a l'Escola Municipal de Futbol. Dins de la convocatòria de subvencions per a la concessió de beques de formació per a joves, anualitat 2017, 1.500 per a un jove durant 3 mesos a realitzar la seva tasca a l'àrea d'esports. I dins de la convocatòria per a realitzar actuacions en matèria de promoció econòmica, l'anualitat 2017, 3.500 euros per a despeses d'organització de jornades, cursos i seminaris per a facilitar la recerca d'ocupació, motivar els emprenedors i fomentar la modernització de les microempreses locals. I també informar, que feia algun plenari que no informàvem, de les ajudes de la Generalitat pendents de cobrar d'enguany, són de 2017 totes, són un total de 217.696 euros. I com poden observar, l'Espai Cultural, l'EPA, Gabinet Psicopedagògic, Promoció d'Ús del Valencià, la xarxa FIC, Voluntariat Ambiental, el pavelló, el que s'ha pagat enguany, el de l'any passat estava tot pagat, i l'escolarització de l'escola infantil. Són subvencions que al llarg d'aquestes setmanes o aquests mesos següents van pagant-se, sobretot les que són de menor quantia. I res més. El següent punt de l'ordre del dia. Mocions, precs i preguntes. Alguna moció, algun prec, alguna pregunta? Sí. David. En primer lloc, bueno, no sé a qui hauria d'anar dirigida. Volíem preguntar al govern municipal si s'està duent a terme algun tipus de control sobre les instal·lacions de gas, ja que hi ha veïnes que creuen que no estan deixant els carrers en bones condicions, pel tema dels materials que utilitzen, les condicions en què queden i demés. No, que l'oficina tècnica sí que està seguint les obres de l'instal·lació de gas. I quan hi ha algun problema ho parlen amb l'encarregat de les obres. De totes maneres, vos convide que si vegeu algun problema, perquè ja va diguem-me gent, que si falta algun tros de cera o que m'ho digueu i nosaltres mos posem en contacte amb el representant de les obres. Sí, a la regidora Àngela, si han començat ja en el tema de l'estudi de l'impuls de l'estudi agrícola. Però encara esteu mirant-ho? Sí, ja tinc un projecte, ja estic llegint-ho. Però, o sigui, no heu tret públicament a concurs públic per a que isca d'això, sinó que... O sigui, bueno, encara no s'ha fet. Vale. Pues, després, per últim, sí que volia fer un prec al senyor al Blai Cerver, perquè per la frase que ha dit vostè de que si no som capaços nosaltres, suposadament, de fer la nostra tasca, que dimitim, parafrasejant-lo vostè mateix, té vostè molta barra, perquè si estem parlant, una cosa és parlar de la tasca de l'oposició i l'altra és de la tasca que moltes voltes ens toca fer per no fer vostè la seva feina, com per exemple redactar totes les propostes i presentacions del Consell Social, exposar-lo públicament nosaltres, anar darrere vostès amb totes les propostes de municipalitzacions perquè vostè ho tingui molt més fàcil, el tema agrícola que portem 6 mesos i encara està com està. O sigui, en el mateix argument que dona vostè,
vostès, tot el govern municipal, hauria de dimitir ara mateix. Per tant, li demanaria que mesurara una miqueta les seues paraules. Sí, simplement comentar-li que si té aquesta opinió pot presentar una moció de censura perfectament. En aquest sentit, comentar que en relació al Consell Social pensàvem que tenien una intenció de que fos un òrgan assembleari col·lectiu que funcionara de manera que tots els seus membres s'implicaren. Per tant, en qualsevol cas, crec que el lloc per a debatre aquesta qüestió seria el Consell Social. En relació a les altres mesures que diuen que vostès van darrere de l'equip de govern, que portem 6 mesos, bé, evidentment, el que no pot fer aquest Ajuntament és engegar totes les mesures en qüestió. Si vostès creuen que quan s'acabi l'any hi ha alguna qüestió que s'ha quedat pendent, doncs ho podran dir perfectament, però crec que és prematur per a valorar la qüestió. En aquest sentit, si vostè creu que la qüestió del projecte agrícola, que efectivament no s'ha tratat a licitació perquè no hi ha cap necessitat de treure-ho a licitació, si vostè creu que s'està endarrerint, doncs simplement pot seguir insistint consultant a l'Ajuntament. Des de l'equip de govern anem fent la mesura que creiem convenient i que anem podent compaginar en unes coses i les altres. De fet, crec que en el cas aquest, com en el de la municipalització, no s'indicava que s'haguera de fer abans d'un dia X. Jo no he parlat res de mocions de censura, simplement he posat sobre la taula el mateix argument que ha posat vostè i que si vostè és conseqüent hauria de fer això. No es va dir cap termini, però la proposta és per a preparar els pressupostos, incloure tot el que aquest estudi hauria de treure la llum per a incloure els pressupostos de l'any que ve. I a aquest pas, possiblement, no arribem. Simplement dir això. Sí, bé, comentar que això ho acaba de dir vostè ara, no ho havia dit fins a aquest moment. Revisen vostres els seus correus perquè en el moment que vam enviar la proposta li vam enviar una proposta explicativa al respecte. I sobre el que ha dit del Consell Social Municipal, no estem parlant de lo que es tinga que discutir allí, sinó de la preparació de les reunions, etcètera, etcètera, com li pot comentar la seva companya regidora. Per tant, tinga una miqueta més de respecte vostè cap a l'oposició, que avui han demostrat molt poc de respecte. Bé, simplement recollir el seu plec, demanar-li disculpes si les meves afirmacions l'han ofès, però simplement venien a donar-li a entendre que evidentment la feina de l'equip de govern de l'oposició és precisament controlar l'equip de govern i atès que vostès s'havien queixat per aquesta qüestió, simplement recordar-los això, però es repeteix que si creuen que els ha ofès o no era correcte, que ho disculpen. Una pregunta més. Felicitar la intervenció del portador del PP en la moció de la filosofia. Ha estat graciós i amb ritme. I referent al PSPB del no és no, molt orgullosos del no és no. Després una pregunta. En una junta de govern de fa unes setmanes va eixir que eixita, no sé si exactament a licitació, l'ampliació del magatzem municipal al costat de la piscina municipal. La meva pregunta exactament què és, perquè deduïm que serà l'ampliació del gimnàs, però com posa magatzem municipal voldríem una explicació un poquet més tècnica. És bona deducció, és l'ampliació del gimnàs, però com que l'edifici en el que està el gimnàs és instal·lació de la piscina, que és un magatzem, en el projecte s'hi posa ampliació del magatzem. Bona nit. Una primera és sobre les comissions que es va debatre davant del plenari del debat dels pressupostos del 2017, se'ns va informar de que la partida que estava reservada per a la construcció o la reforma del corral de bous no anava... Finalment, el corral de bous no seria d'aquesta quantitat, seria de molt menys. S'intentaria que fos de molt menys, si n'hi hagués hagut més oferta. Al final ha sigut... Del preu. Es pressuposta el màxim, tu pressupost perquè se pressuposta per si és el preu, el màxim que podia ser. Però no hi havia altres pressupostos. No. I una altra pregunta és que d'ací pocs dies finalitzen els contractes de llum dels edificis públics. I han decidit quins contractes van a passar a alguna cooperativa d'energies renovables? Gràcies. No, anem a veure. Avui mateix Vicente han recibit la carta
De Diputació, no? Sí. És que avui mateix hem rebut una carta de Diputació com a que es prorroga el contracte en Iberdrola perquè no han arribat encara a cap d'acord. Llavors es prorroga el que tenien fins l'any, el que tenien fins a juliol del contractat fins a juliol de 2015. Nosaltres estem estudiant altres possibilitats. Quan ho tinguem una miqueta clar ja ho debatirem i ja ho parlarem, perquè estem estudiant a veure si fem altres coses. Però creuen per ara es podrà contractar o no? O haurà de ser ja per l'any següent? Depèn de si ho tenim a punt i si ho tenim tot clar. Però vostès han notificat ja Iberdrola que no volen renovar algun contracte? No, perquè de moment, com encara ho han prorrogat, no hem dit res. És que hem prorrogat conforme t'acaba de dir, hem prorrogat el que és el contracte i de moment encara no hem dit res. Una cosa més. Doncs, faltant 4 minuts per als 12, alcem la sessió. Gràcies per vindre. I si no han sopat, bon profit. Vicent.